Bé, molt bon dia a tothom i benvinguts a la seu del Consell Audiovisual de Catalunya. És una satisfacció per nosaltres acollir aquesta sessió organitzada pel Fòrum d'Entitats, un fòrum que va ser impulsat pel Consell Audiovisual ja fa prop de 13 anys, que va celebrar sota la presidència de la consellera Carme Figueres la seva sessió plenària, si no recordo malament, el passat 10 d'octubre, i per la qual cosa veiem que el fòrum segueix tenint aquesta vitalitat que a nosaltres ens agrada. Aquesta jornada que tenim, que comencem ara, jo crec que és una oportunitat per reflexionar, no?, conjuntament amb els diversos actors, perquè, si més no, jo crec que s'ha volgut que hi participi totes les parts implicades en aquest tema, la qual cosa jo crec que pot donar, doncs, una pluralitat de veu que enriqueixi realment el debat i, a més, permeti, doncs, aquesta búsqueda de solucions. Jo crec que és especialment oportú per la transcendència social que ha agafat el joc en línia o el joc online. Només dues dades. En l'estat espanyol, i d'acord amb les dades del sector, les dades de les que disposem, el volum de quantitats jugades globalment són de 5.438 milions, la qual cosa, diguem, demostra la magnitud d'aquest fenomen, i amb una mitjana mensual d'aproximadament 277.000 jugadors actius. Tant són unes dades realment molt, molt, molt importants. Llavors, dins d'aquestes dades, que òbviament són globals, caldria veure una mica focalitzar en l'àmbit dels joves i dels menors, que en definitiva són l'objecte de la sessió d'avui, l'objecte de la nostra preocupació i de la nostra necessitat de protecció. Per què els menors poden ser especialment sensibles a aquesta qüestió? Bé, al nostre entendre ho poden ser perquè, en primer lloc, són un grup de població, un dels col·lectius o un dels, a vegades, dels targets que nosaltres en diem, que tenen un major consum d'internet. Per tant, el joc online els és més fàcil que no una actitud més presencial. I també hem de tenir en compte que, segons els experts, és precisament durant l'adolescència quan els jugadors que finalment poden presentar problemes amb el joc han desenvolupat i iniciat aquest comportament. Per tant, els adolescents són el públic, diguem, podríem dir el públic objectiu, que per el seu consum audiovisual, per les noves formes de consum audiovisual, pot estar més predisposat a aquest tipus d'afectacions, i d'altra banda són els més vulnerables perquè estan en una fase de creixement i una fase d'adopció de la seva personalitat i poden ser els més afectats. Com tots vostès saben, el Consell Audiovisual el que fa és vetllar pel compliment de la normativa en l'àmbit audiovisual, en el seu conjunt, però la nostra preocupació són els menors. La nostra principal preocupació són els menors. És un dels eixos vertebradors de l'actuació del CAC i, per tant, qualsevol element de protecció dels menors és un element amb el qual nosaltres hi estem molt sensibles. No només en l'àmbit de televisió i ràdio, que naturalment també, sinó que això ho volem extendre i estem ja fent les proves per extendre-ho en l'àmbit d'internet. Per tant, això encaixa perfectament amb la jornada que tots vostès, no, tots nosaltres, anem a iniciar avui. Què contem amb la jornada d'avui? En primer lloc, el que voldria és agrair l'organització de la jornada, i ho faré amb la presidenta del fòrum i consellera del CAC, la senyora Figueres, i a tots els ponents que han volgut amablement participar en aquesta sessió. Tenim una primera ponència a part del professor del Departament de Psicologia Bàsica de la Universitat de València, el senyor Mariano Choli, sobre la regulació de la publicitat dels jocs d'atzar. És un expert en aquest tema, una persona, a més, com comentava la consellera Figueres, especialment sensible en aquesta qüestió, a la qual naturalment li vull agrair la seva participació. I després tenim una, jo crec que interessant o interessantíssima, taula rodona amb la participació de la coordinadora de la unitat de joc patològic de l'Hospital Universitari de Bellvitge, la doctora Susana Jiménez, el president de l'Associació Catalana d'Addicció Social, el senyor Francesc Perandreu, i amb el senyor Eduard Antoja, col·laborador del grup CIRSA, a part d'altres càrrecs en àmbits d'associacions vinculats al tema del joc, no només en joc d'online.
En la sessió d'avui també es farà la presentació del document, no? El document que va elaborar el fòrum i que em sembla que va coordinar la senyora Maria Josep Soler, la qual li vull agrair, que a més és l'ostenta la vicepresidència del fòrum, el document que dèiem els menors i la publicitat del joc d'atzar en línia, propostes de bones pràctiques. On, com el seu nom indica, el que es fa és formular una sèrie de bones pràctiques, una sèrie de recomanacions dirigides tant als prestadors de joc com als publicistes, com a la pròpia administració, per veure d'evitar l'afectació d'aquestes patologies per part dels menors. Bé, aquí es tracta d'analitzar conjuntament quin tipus de mesures podem adoptar per aconseguir evitar que aquesta patologia o algun tipus de patologia s'extengui en els menors. Jo, en nom del Consell, els vull agrair aquest nivell de reflexió, de debat i d'anàlisi, perquè nosaltres com a regulador ens hem de nodrir del que ens puguin, de les reflexions que ens puguin aportar els experts de cara després a nosaltres poder adoptar aquelles mesures que considerem més encertades, que siguin més eficaces. I per això ens és molt important disposar, podríem dir-ne, d'un cert corpus doctrinal que ens permeti després prendre les nostres pròpies resolucions. Per la meva part, res més, agrair al fòrum l'organització d'aquest acte, agrair sobretot a tots els ponents que hi hagin volgut participar, és francament d'agrair a vostès per la seva participació i els deixo en mans de la coordinadora d'aquest tema, d'aquesta comissió en l'àmbit del Consell i alhora presidenta del fòrum, perquè dirigeixi el que ha de ser aquesta sessió. Si em permeten, jo m'excusaré perquè tenia una reunió 10:45 i arribo un punt justet. Moltíssimes gràcies. Bé, doncs, hi ha una acceptació cultural i històrica dels jocs d'atzar, i això és un fet en la nostra societat. El joc ha estat sempre un motiu d'il·lusió, d'entreteniment, i és acceptat per la majoria de la gent. Els nens i les nenes creixen veient com els seus adults juguen a la loteria, juguen als secs, les quinieles, i aquest és el que es viu des de petit en el si de les famílies. Els anuncis publicitaris són presents de manera continuada i segurament en un món mediàtic com l'actual, de manera cada vegada més intensa, podríem dir, no? Però associats a aquest factor d'entreteniment i d'il·lusió de provar sort amb una o altra loteria o amb algun d'aquests jocs, hi ha riscos de tots coneguts. En els darrers anys, aquesta irrupció dels jocs en línia i de la seva publicitat a la televisió, a l'internet, a les xarxes socials, ha vingut a incrementar de manera molt considerable el fenomen del joc i els seus riscos. El president donava unes dades que estan en el document que avui presentem, que són dades del 2013, dades del mateix sector, i en aquest sentit són unes xifres prou aclaridores del que significa aquest fenomen. I aquest fenomen és aquest fenomen de la immediatesa i sobretot de l'accessibilitat, no? És el botó del ratolí, de l'ordinador a casa teva, des de la teva habitació o des del teu mòbil, sigui on sigui, sigui l'hora que sigui, i això comporta i ha comportat un increment del nombre d'usuaris i de la pràctica del joc i fa preveure un increment molt important en el futur. Fa preveure una progressió important, que no sé si m'atreviria a dir si geomètrica, però realment de ben segur que en aquest sentit la publicitat de tots aquests productes hi té una importància cabdal, aquesta accessibilitat, aquesta publicitat. I per tant, creiem que cal analitzar aquests factors com el nivell d'agressivitat i d'atractivitat que aquesta publicitat pugui tenir, que és el que es pretén fer i el que ha pretès el grup de treball en aquest document i el que volem seguir treballant en aquest sentit, no? Perquè quan s'emet la publicitat és important, a qui es dirigeix aquesta publicitat, és a dir, a qui s'intenta captar o promoure a que faci pràctiques de joc, quins arguments s'utilitzen, quins són els arguments que s'utilitzen per aconseguir nous jugadors, i també quins ídols són els actors, no? Això és un tema molt important, perquè si són ídols per la gent jove, evidentment l'atractivitat és molt més gran i tots sabem de què estem parlant, no?
Per tant, el Fòrum d'Entitats i Persones Usuàries del CAC, que saben que està integrat per entitats, associacions, organismes, universitats, sindicats, col·legis professionals, que són persones i entitats interessades en el món de l'audiovisual des del punt de vista dels drets dels usuaris i de les necessitats dels usuaris. No? Ja va elaborar l'any 2008, ja fa uns quants anys, un document que es deia de publicitat dels jocs d'atzar. Allà s'hi feien tot un seguit de recomanacions en aquest sentit, amb la finalitat aquesta de promoure l'autoregulació, que també és part de les competències del Consell de l'Audiovisual. I aquest document ja anava en aquest sentit, no? En la defensa dels usuaris, aportar elements de prevenció del joc compulsiu, també sobre la publicitat de reclam o d'incitació al joc, la necessitat d'informació rigorosa i veraç, una de les coses també, és dir, que es digui clarament què es pot aconseguir, què no, que no hi hagin llacunes sobre això. I aquestes recomanacions anaven centrades, sobretot en aquell moment, a jocs i apostes, els jocs que podíem anomenar ara ja tradicionals, no? Rifes, loteries, tòmboles, bingos, combinacions aleatòries, màquines escurabutxaques, casinos, tot aquest tipus de joc tradicional, que diríem avui. Avui, com sabeu, aquestes jornades es presenta aquest document elaborat per un grup de treball del fòrum, que és concretament els menors i la publicitat dels jocs d'atzar en línia, per abordar, perquè el que ha pretès el grup de treball és abordar específicament el tema del joc en línia pels motius que estàvem dient abans. I això és fruit d'una feina de gairebé 2 anys de totes les persones que hi han col·laborat, i hem comptat també, dintre del que són les mateixes persones que ja formen part del fòrum des de molt de temps, en nom de les seves entitats o del seu propi, la seva pròpia expertesa, doncs amb la col·laboració també inestimable de col·laboradors externs, de persones externes o de col·laboradors externs, com pot ser la unitat del joc patològic de l'Hospital de Bellvitge, que avui la doctora Susana Jiménez ens acompanyarà a la taula rodona de després, a CENCAS mateix també, l'Associació Catalana d'Addiccions Socials, que també tindrem avui en Francesc Pere Andreu amb nosaltres, i també vull fer un reconeixement molt explícit també a la doctora en psicologia, la doctora Ana Valde Pérez, de l'Hospital de Sant Pau, que amb els seus coneixements ens han aportat tota aquesta part de coneixement que no està en el del món de la comunicació, que nosaltres podem tenir més coneixement o més expertesa, sinó aquesta ja del món de la salut i de les addiccions i les seves teràpies. I dir també que la doctora Valde Pérez es va implicar tant que es va acabar afegint al grup de treball, i per tant ja en el document forma part del grup de treball, no? Per tant, vull agrair, a part de les persones que ja he dit, a la Maria Josep Soler, que és vicepresidenta del fòrum i que ha coordinat el document, a la Begoña del Puello, que hi ha posat també tot aquest estil, a part de participar en totes les reunions, aquest estil periodístic que intentem a vegades també, que a vegades els experts se'n van per unes rames i hi ha d'haver algú que digui, escolta, això perquè estigui més clar de ser així, no? I el Ricard Cayuela, la Marcela Borda, el Jaume Gené, el Julià Guimarà, el Joan Ignasi Dardet, la Magda Sallés, la Lorena Martos i el Carles Casa, que també ha col·laborat. I com no, també amb la col·laboració amb aquest tema, doncs, constant i contínua, que sense ella jo crec que tampoc hagués estat possible, de la Carme Rincón, que és la tècnica del CAC i secretària del fòrum, que ha sigut la persona, doncs, que ha anat coordinant el grup de treball i ens ha anat posant tot el seu suport tècnic. En aquestes jornades d'avui el que pretenem és posar aquest document a debat i reflexió, perquè aquest és un tema que ni està tancat ni té un final, i al començament, com dèiem, tot això ve de molta història, no? I per tant el que considerem d'importància cabdal és que obrigui aquest debat. Bueno, no l'hem obert nosaltres, és un debat que està present a la societat, hi ha molts organismes que hi estan treballant, però vull dir, en el que és el nostre espai del fòrum d'entitats i persones usuàries del CAC, doncs creiem que aquest és un tema d'importància molt gran, i que
nosaltres ens hem centrat en la protecció de les persones menors d'edat i en aquest, el que seria més la feina des del punt de vista del món audiovisual, que és com es publicita i com des del món audiovisual es pot arribar a les infants i adolescents, sobretot adolescents, adolescents i joves, que són les persones més vulnerables en aquest sentit, i a la vegada, a més de ser les més vulnerables, doncs perquè estan amb, el seu criteri està en formació i per tant aquesta vulnerabilitat és evident, doncs, però són a banda les que es mouen més fàcilment i més ràpidament en aquest món digital. I els experts alerten i ens han alertat de les patologies d'addicció al joc, això ho veurem també clarament i ens ho explicaran molt bé les persones expertes que tenim avui aquí, i també de que cada vegada les patologies, ja el que podem dir que és un comportament patològic, és a edats més primerenques. I això és el que doncs, ens fa realment que hem de tenir en compte de que és una tasca de tots evitar que d'aquí a pocs anys aquest acabi sent un problema social de dimensions inabastables. I aquest no és, o sigui, i és una cosa que després haurem de córrer tots, i el que creiem és que no cal esperar a que aquest fenomen ens sigui un problema social més gran del que ja és en aquests moments. Dir només, finalment, que no es tracta d'anar contra ningú, sinó que del que es tracta és de protegir la vulnerabilitat, de que el joc pugui ser un motiu d'entreteniment i de gaudi, però minimitzant al màxim els riscos que el joc té associats. Aquest seria el nostre interès i el nostre objectiu en aquest tema. Ja passaríem en aquest sentit doncs, a la nostra conferència inaugural d'aquestes jornades que el propi grup del fòrum ha volgut organitzar d'acord amb el CAC, i el que presentaré ara és el doctor Mariano Cholis, que és professor titular, bueno, associat a catedràtic, en realitat és un catedràtic, no? De la Universitat de València. És professor, sí, perquè clar, és que ara són això, no? Els associats a catedràtic. Professor de Psicologia de les Addiccions a la Universitat de València. És director de la unitat d'investigació que es diu Adicción al Juego y Adicciones Tecnológicas, i del diploma de postgrado Adicción al Juego y otras adicciones comportamentales. Es autor de decenas de publicaciones científicas internacionales y tesis doctorales sobre este tema. De hecho, él ha dirigido varios proyectos de investigación sobre estas adicciones tecnológicas en la adolescencia específicamente. Pertenece a diferentes asociaciones científicas españolas, internacionales, y ha escrito libros como La adicción a Internet y redes sociales, Tratamiento psicológico, Adicción al juego de azar, Mobile Phone Dependence in Adolescence, no sé si ho dic bé, entre otros. De hecho, ha publicado muchísimos artículos y dentro del mundo de las patologías que puedan ir asociadas a los juegos de azar, es una persona del todo referente. También él forma parte en la actualidad, como algunos de nuestros ponentes después, del Consejo Asesor de Juego Responsable en la Dirección General de Ordenación del Juego, y en este caso él representa a la comunidad científica sobre este tema. Sin más, ya le paso la palabra al doctor Cholis. Gracias. Si me perdoneu, parlaré en castellà perquè el català el parle prou mal. Vale, en Saragossa no es parla. ¿Lo entiendes? Bueno. Bueno, pues lo primero agradecer al Consell Audiovisual y a todos los miembros por la invitación a estar aquí con vosotros y a debatir y compartir estas cuestiones que todos consideramos tan relevantes, ¿no?, en la actualidad. Es para mí un orgullo el poder estar aquí con vosotros. Bien, yo voy a hablar desde la perspectiva de la psicología y de la perspectiva de la psicología de las adicciones. El juego
es multidisciplinar. Se puede abordar desde el derecho, desde la sociología, ¿verdad? El ocio, desde la economía, cómo no, desde... Yo lo voy a abordar desde el tema de la psicología. En muchos casos, pues bueno, pues las... digamos, al ser multidisciplinar no quiere decir que todos vayamos a una. En muchos casos, pues son... puede haber intereses contrapuestos, como de hecho los puede haber, pero en eso está la riqueza, ¿no?, del debate en muchos casos, en muchas ocasiones, ¿no? Y dentro de lo que es la adicción al juego, me voy a centrar no solamente, pero sí especialmente en el juego online, que es el motivo de esta jornada, ¿no?, en la medida en que se trata de un juego pues relativamente reciente, bueno, muy reciente respecto a su legalización, no tanto en su publicidad, ¿no?, y en su propia ejecución, pero que, bueno, que tiene una serie de características que muchas veces lo hacen diferente, perdón, de otro tipo de juegos de azar también. El juego de azar es algo muy diverso, incluso en los propios juegos, ¿no? Hay juegos y juegos, ¿no? Cuando se habla de juego de azar, muchas veces no se puede unificar, ¿no? Y se puede, lo mismo que se dice para lotería, no lo mismo que para bingo y para juego presencial o juego online, ahí tiene sus peculiaridades. Bien, dicho esto, bueno, y también la jornada va sobre menores. Yo voy a hablar no tanto de menores, que es un término, entiendo, jurídico, sino de adolescencia, por el término psicológico, a lo que me refiero. Entonces, cuando hablemos de la adolescencia, bueno, pues ya estamos hablando de un periodo de tiempo que puede llegar incluso hasta los 20 o 21 años, ¿no? Es decir, ya no son menores de edad en este sentido. Bien, quiero además con una cita de la Sociedad Americana de Psiquiatría para posicionar, digamos, el debate, ¿no? Que, bueno, por lo menos esta presentación. Ha habido un incremento de evidencias consistentes de que jugar activa el sistema cerebral de recompensa de forma similar a como lo hacen las drogas de abuso y a que provoca una patología cuyos síntomas clínicos son comparables a los que provocan las drogas. Este es el párrafo en el cual la Asociación Americana de Psiquiatría decide que una patología mental, que es el juego patológico, que hasta el 2013 estaba incorporada dentro de un trastorno del control de impulsos, ahora con los mismos criterios diagnósticos, es decir, sin cambiar un ápice, la evaluación y el diagnóstico de ese trastorno se considera no tanto un trastorno de control de impulsos, sino un trastorno adictivo, en la misma categoría pues que el resto de trastornos adictivos que ahora veremos, ¿no? Cuando se habla de los circuitos cerebrales de recompensa, se habla, pues bueno, pues núcleo accumbens, etcétera. Es decir, el jugar, cuando uno está jugando y a juego de azar, es, pongamos las comillas, ¿no?, como si se estuviera drogando, pongamos todas las comillas. Es decir, activa los mismos... ¿Por qué? Porque es placentero, porque... Y en eso, que eso es evidente y nadie lo puede negar, es placentero jugar, como también es placentero consumir drogas. Tampoco hay que negarlo, es decir, la gente consume una droga por el placer que obtiene con ella, y con independencia de que sea insano, ilegal o lo que sea. Pero ese es el mecanismo que a nivel cerebral produce, ¿no? Y después la patología que provoca en algunas personas, no en todas evidentemente, y no todos los juegos de la misma manera, es una sintomatología que es extraordinariamente parecida a cualquier otra droga. Es decir, tolerancia, necesitan jugar cada vez más, igual que un adicto necesita consumir cada vez más para obtener el mismo placer. O alternativamente, ya no es suficiente con jugar como al principio, que tiene que jugar más, ¿no?, cada vez más, necesita. Síndrome de abstinencia, cuando toca dejar de jugar o cuando lleva un tiempo sin jugar, es incapaz de poder hacerlo. Eso, digamos, serían los síntomas de un ludópata, o de un jugador patológico o de un adicto al juego. No todos los que tienen, no todos los que están jugando, evidentemente. Pero esto, digamos, es la sintomatología del trastorno, ¿no? Dificultad en control del impulso es muy característico y, de hecho, estaba en la otra categoría anteriormente de dificultad de control del impulso precisamente por ello, es que es incapaz de dejar de jugar. Por eso, claro, cuando a un jugador se le dice pues que no juegue, es que no puede, o que, pues bueno, pues le damos información y que él decida. Un ludópata, una vez que tiene el trastorno,
es incapaz de decidir, es un trastorno de dependencia, antiguamente se llamaban trastornos de dependencia de sustancias, es decir, dependes de, es un trastorno contra la libertad, uno no es libre de dejar de jugar cuando llega a ese momento, ¿no? Por supuesto, graves problemas familiares, sociales y laborales, probablemente sea de los trastornos adictivos que más problemas familiares lleva, conlleva, en el sentido de que se arruina y arruina la familia. Y entonces es un drama, en realidad es un drama. Tiene más problemas familiares que los que puede tener un fumador, por supuesto, o que algunos otros consumidores de drogas. Incapacidad para dejar de jugar, jugar para recuperar las pérdidas es muy característico, es decir, llega en un círculo en el cual él necesita jugar para recuperar lo que ha perdido con el juego, ¿no? Bien, entonces, claro, obviamente esto es entre el 0,5 y el 0,9 o 1% de la población, ¿no? Estamos hablando de un porcentaje que, aunque no es la mayoría, pues en nuestro país, pues, en España en general, pues puede ser del orden de 200,000+ personas, familias, ¿no? Quiero decir que sí que puede ser un problema de una magnitud, ¿no? Como veremos ahora también un poco con las cifras. Bien, la categoría a la que me refería de los trastornos adictivos es la adicción al alcohol, al cannabis, alucinógenos, inhalantes, opiáceos, y juego de azar, de los cuales alcohol, tabaco y juego de azar son sustancias adicciones, digamos, o potencialmente adictivos cuyo comercio es legal y que están regulados y por lo tanto se pueden publicitar. Los sedantes son bajo prescripción médica, es decir, son legales, todo el comercio de estas sustancias, ¿no? Entonces, pues nos vamos a centrar en el tema de los posibles agentes adictógenos, o no sé cómo se llamaría, que sería el alcohol, el tabaco y los juegos de azar. Bien. Bueno, los juegos legales de azar, nada les descubro a ustedes. Actualmente, pues bueno, esto no es exhaustivo, digamos, pero básicamente sería para distinguir. Aquí, bueno, fíjate, no he puesto la grosa. Yo también. Que fallo, lo siento. Bueno, pero hay mucha más. Bueno, juegos gestionados por públicos, digamos, juegos de gestión privada y juegos gestionados por la ONCE, en tanto que es privado, pero con unas características de fundación, la quito y ya está. ¿Qué es lo? Este sería, digamos, el panorama en 2011, que es cuando se aprueba la ley de ordenación del juego, la ley de regulación del juego, hasta todos lo sabemos ya, ¿no? No hace falta, hasta 1977 el juego de azar, prácticamente todo estaba prohibido, además por una cuestión moral, una moral nacional catolicista, de verdad. Solamente la lotería, solamente las quinielas estaban permitidas, la 11, pero con un funcionamiento diferente. En el 77 se abre, se legaliza, no se regula, se legaliza, bingos, casinos y tragaperras, a partir de ahí después otro tipo de loterías, etc. Y hasta el 2011, perdón, no se legaliza el juego online, ¿no? La ley 13/2011 de la regulación del juego, que las primeras licencias para juego online se dan pues al verano siguiente, ¿no? Dos semanas antes de los europeos de fútbol en 2012. Este sería el gasto en 2011, pues bueno, por sectores, a la derecha aquí estaría el juego online. En 2012 todas los juegos legales presenciales disminuyen, excepto el juego online, que sube, y en 2013, en la última memoria, de nuevo todos descienden. No hay datos objetivos de tragaperras en la memoria, cosa que le tendremos que preguntar al director. Pero previsiblemente también haya bajado, ¿no? Y sigue subiendo de nuevo el gasto en juego online, que estamos hablando de 5.681 millones de euros, que es una cantidad pues importante. Claro, cuando hay semejante gasto, es que hay mucha gente y mucho y gastando mucho dinero, ¿no? Obviamente. Bueno, no voy a entrar ahí en lo que se reparten en premios, etcétera.
sería otro debate, pero evidentemente los 5.681 hay muchos en premios, pero eso también es una arma de doble filo, porque cuanto más premios repartes, más adictivo es un juego, ¿eh? Entonces, bueno, estamos hablando de niveles que superan, pues, por ejemplo, a los juegos pasivos de loterías, ¿no? Estos serían los datos tanto de J Digital como de las memorias, de los gastos en publicidad, ya que estamos en el tema, en juego y lo que supone de recaudación de impuestos para el Estado, el juego online, ¿no? El juego online, pues hablamos de 90 millones en 2011, 120 y algo millones en 2012 y alrededor de 140 millones el último año, y una recaudación de impuestos de la mitad, ¿no? Bueno, el juego online en España, de las últimas memorias, pues se reparte principalmente en lo que son apuestas deportivas, póker. El póker fue el primero que empezó, después comenzaron, con fuerza, digamos, apuestas, y actualmente es el casino el que está subiendo bastante lo que es a lo largo de las diferentes memorias, ¿no? Es decir, juegos de casino online, los típicos juegos presenciales, pero en internet, ¿no? Con ordenador o con móvil o lo que sea, ¿no? Bien, esto es unos datos que después me gustaría, a ver si hacemos alguna cosa tanto con en San Pau como en el Belviche, de los pacientes sometidos a tratamiento, en este caso en las asociaciones de jugadores rehabilitados, ¿no? En una muestra de 575 jugadores patológicos que actualmente estaban en tratamiento, en febrero de 2014, la mayoría son de... la causa principal son las tragaperras, pero juego online ya es el 10% aproximadamente. Si tenemos en cuenta que el juego online no llevaba ni siquiera 2 años legal, y que la latencia desde que aparece alguien a consumir y tiene problemas con juego hasta que efectivamente acude al tratamiento pueden ser de 6 u 8 años en el jugador normal, no sé, las expertas están por ahí, pues estamos hablando de un juego que es potencialmente muy adictivo y estamos teniendo problemas antes de lo esperado, ¿no? Supera ya los problemas de bingo, casinos, etcétera. Quiero decir que es algo para tenerlo en cuenta desde esta perspectiva, ¿no? Bien, voy a ir ahora un momento hacia los adolescentes y después intentaré unir juego adolescentes y juego online, ¿no? Adolescentes, ya digo, porque la jornada va sobre menores. Adolescentes, pues porque la adolescencia en realidad es un periodo crítico para cualquier adicción, es un periodo de vulnerabilidad, ¿eh? Cualquier adicción es, el periodo, digamos, evolutivo de la vida más vulnerable para cualquier adicción es la adolescencia. Entendiendo por adolescencia hasta los 21 años aproximadamente, digamos, en lo que se refiere a adolescencia en su desarrollo cerebral. ¿Y por qué en su desarrollo cerebral? Porque, bueno, parece que las áreas cerebrales superiores y más tardías en su desarrollo, todo lo que tiene que ver con el córtex cerebral y concretamente el córtex prefrontal, no acaban a los 16 años, acaban a los 20, 21 años, etc. Y esas áreas son las que están encargadas de lo que se llamarían las funciones ejecutivas en psicología, es decir, del control del comportamiento, de la planificación, de valoración de las consecuencias de los actos. Es decir, los adolescentes ven la vida de otra manera y se arriesgan de otra manera porque, vamos, todos hemos pasado por ahí y en ese momento somos así, ¿no? Entonces, pues eso les hace más vulnerables porque no solamente una de las características de la adicción es la dificultad en controlar el impulso, sino las personas impulsivas es más complicado que se defiendan ante una posible adicción, digamos, ¿no? Y también por otra serie de aspectos más motivacionales, no solamente ya cerebrales, ¿no? Pues al adolescente le gusta el riesgo, le gusta, bueno,
tiene que estar, pasa de la excitación al aburrimiento inmediatamente, cualquier día, bueno, si le ocurre algo fantástico, es el día más fenomenal de mi vida, y si le ocurre cualquier inconveniente, ah, es una tragedia, ¿eh? Es decir, pasan esa bipolaridad. Esa bipolaridad es un riesgo para las adicciones, porque muchas, tanto, no solo juego, las drogas, etcétera, se consumen precisamente para controlar, entre comillas, ese tipo de situación emocional pues perturbadora, ¿no? Perturbada. Y se inician ese tipo de consumo pues para eso, ¿no? Y después eso, la impulsividad, bueno, son funciones que también están relacionadas, ¿no? Es decir, estamos con un momento en los menores y en los adolescentes en general, pues difícil, ¿no? En ese sentido. Bueno, siempre hemos sido, ¿verdad?, difíciles en ese sentido. Pero es que además, en el tema de las tecnologías, los adolescentes son lo que se llaman los nativos digitales. Nosotros tenemos tendencia a decir, las nuevas tecnologías han nacido con ellos, ¿no? El mundo no es, no se puede entender sin internet y sin teléfono móvil. Bueno, teléfono móvil, simplemente decir teléfono ya es un anacronismo, ¿no? Porque se utiliza para cualquier cosa menos para hablar a distancia, ¿no? Han nacido con ello. Nosotros nos hemos introducido en esta tierra ignota, ¿verdad? De la rara, ¿eh? De la tecnología. Hemos tenido que traducir a formato digital las propias experiencias, y ellos han nacido con ella, ¿no? Entonces, eso tiene muchísimas ventajas. No voy a negar yo las ventajas que tienen las tecnologías. Si no, no hubiéramos podido estar aquí, ¿cómo no hubiéramos podido contactar? ¿Cómo hubieras pasado la tesis? Yo qué sé, sin las tecnologías, pues imposible. Y es verdad, o sea, que yo no estoy ni en contra de las tecnologías, tampoco en contra del juego, ni de los adolescentes. El tema es ese, que efectivamente están en un momento en el que, bueno, pues las tecnologías además les provocan especial fascinación, porque cada vez son más atractivas, amables, etcétera, ¿no? Aprenden rápidamente. Antes cualquier videojuego tenía un manual de instrucciones así de grande. No sé si os recordáis el Flight Simulator de Windows, que había que hacer un curso doctorado para manejar un videojuego. Actualmente ni siquiera hay manuales, es todo intuitivo, y porque hay mucha generalización de lo que es el adiestramiento, ¿verdad?, en una tarea respecto a otra, y se generaliza el aprendizaje, favorecen las relaciones interpersonales. ¿Qué haría un adolescente sin WhatsApp, sin Facebook o Instagram, lo que sea, ¿no? Y es verdad, y lo favorecen, y eso es muy atractivo, y eso les engancha en ese sentido, obviamente, porque tiene una herramienta extremadamente eficaz que les favorece algo que ellos desean, que es la comunicación, o cualquier cosa, ¿no? Y son una forma de ocio atractiva, ¿no? Entonces, estamos en un momento en que adolescentes, como población vulnerable, utilizando tecnologías que además son usuarios y superusuarios, y claro, eso también supone un riesgo, en el sentido de que, bueno, pues, uno cuanto más los utiliza, pues más estás expuesto a, ¿no? Bien. Entonces, pues digamos que la tecnología, el juego y la adolescencia puede ser, como de hecho es, una mezcla adictiva, ¿no? Se consideran, en lo que son las adicciones tecnológicas, podríamos considerar, por un lado, lo que es la adicción al juego, y dentro del juego, la adicción al juego de azar online, y después, propiamente, las adicciones a las propias tecnologías. Cuando se habla de Internet, serían a las redes sociales, móvil, a WhatsApp, estoy hablando ya en términos ya casi nombres propios, bueno, al sistema de mensajería, pero bueno, por poner algo rápido, ¿no? O los videojuegos, a lo que son los multijugador online, ¿no? En rojo he señalado los que actualmente se consideran como un trastorno adictivo, bueno, se considerarían todos. El juego de azar online está dentro de lo que es la adicción al juego, ya en el DSM-5, y el juego online está
en la misma categoría del DSM-5 y en el apéndice 3, quiero decir, que muy probablemente dentro de poco tiempo en alguna de las revisiones entre como trastorno adictivo como tal, ¿no? La segunda adicción comportamental, muy probablemente. Y entonces ahí hablamos de la adicción a videojuegos, ¿no? Bien, bueno, pues de lleno en el tema. ¿Cuáles son los factores de riesgo del juego online que tienen la adolescencia? Pues principalmente, esencialmente los mismos que tienen cualquier otra adicción. La accesibilidad se ha demostrado no solamente con el juego, con cualquier droga, que cuando una droga es más accesible hay más problemas de adicción social. Eso se ha visto con la cocaína, se ha visto con la heroína, la accesibilidad cuando baja el precio. Bueno, hay relaciones entre el precio del alcohol y el tabaco y el consumo, etc. Pero bueno, no solamente el precio es una variable de accesibilidad, sino la disponibilidad que uno tiene, la facilidad con la que uno puede conseguir. No tiene por qué estar relacionado con la legalidad o ilegalidad. La marihuana no es legal, pero es muy accesible, está muy disponible, quiero decir que no es. Y de hecho hay problemas, ¿no? La inmediatez de los efectos, eso es una característica. El crack es la. Quiero decir, voy a poner ejemplos de drogas, puesto que estamos hablando de un trastorno adictivo y para. No porque sean exactamente lo mismo, el juego no es exactamente lo mismo, pero los procesos psicológicos que están a la base, sí, ¿no? La inmediatez. El crack es la droga más adictiva porque su efecto lo tiene a los 2 segundos. Y es más adictivo que la cocaína esnifada, porque la cocaína esnifada, aun siendo muy adictiva, lo tiene más tarde, aparte, los efectos, y mucho menos adictivo, y mucho más adictivo, pues que si la bebieras, por ejemplo, ¿no? Entonces, el alcohol es menos adictivo. Entonces, la inmediatez del efecto es algo fundamental. Eso también diferencia distintos tipos de juego. El juego online, una de las características que tiene es que los efectos son inmediatos. Tú sabes y sobre todo si se juegan en caliente, es decir, mientras están apostando a lo mejor un acontecimiento que está ocurriendo en ese momento, ¿no? Es muy fácil continuar y la rapidez de las respuestas. Eso es en el juego, es uno de los factores que se ha demostrado que potencian su adictividad, su potencial adictivo, digamos, ¿no? El atractivo es importante sobre todo para entrar, ¿no? Y pues ahí entraría todo lo que es la publicidad. Nadie entra a un lugar lúgubre, etcétera, ¿no? Hay que presentarlo de una manera alegre, etcétera, a no ser que, bueno, pues vayas por otros motivos, ¿no? Evidentemente, ¿no? Y para los adolescentes el juego online es muy atractivo. De hecho, es se ha visto también, bueno, hacen falta estudios de prevalencia y bueno, confiemos en que se vayan haciendo. Los jóvenes, ya no solamente adolescentes, también los jóvenes, pues son más usuarios también por lo que les gusta y les gusta más este tipo de actividad que a personas pues más mayores, digamos, ¿no? Y después el aprovechamiento de las nuevas tecnologías, quiero decir, el utilizar las nuevas tecnologías para, en este caso, el juego, pues le resulta a los adolescentes, a los jóvenes también, pues mucho más atractivo, ¿no? También se exponen más a riesgo. Otra de las características que explican por qué algo puede ser adictivo es por la exposición que uno tiene al riesgo, ¿no? De hecho, la FAD tiene muchas campañas de promoción, ¿verdad?, de la salud, en el sentido, pues bueno, pues la exposición al consumo es una de las características que determinan en muchos casos pues la elevada, pues eso es, prevalencia, ¿no? Esto por las que podríamos decir más, pero tampoco voy a aburrir. Estas son algunas de las características que tiene el juego online que son potencialmente adictivas o más que otro tipo de juegos que habría que tener en cuenta. Y después, pues bueno, los jóvenes son un nuevo nicho de mercado, dirían los economistas, ¿no? A nivel
de juego, pues por sectores, es un sector que probablemente a juego presencial no jugarían tanto, pero sí a juego de lado, sí a juego online, ¿no? A ver. Sí, perdón, vaya. Somos competición en todas partes. Somos póker. Bueno, ¿qué se puede decir de Rafa Nadal, ¿no? El mejor deportista considerado de todos los tiempos. Pues, bueno, o sea, promocionando una actividad que es legal, que es el póker online, etcétera, ¿no? Pero bueno, ahí estamos, bueno, en el debate, ¿no? En el debate. Pues un modelo, un icono, chaval que además es deportista, pero de élite, pero además pues culto, habla inglés, en fin, y parece un buen chaval y tal. Pues bueno, es lo que en publicidad se busca, ¿no? Es decir, directamente se está buscando esto, ¿no? Este tipo de modelos, héroes, ¿no? Que llamáis. Y ya entonces, dentro de lo que saco con la publicidad del juego online, bueno, quizá, bueno, yo no soy abogado, entonces pues espero no cometer ninguna barbaridad, entonces decir nada que no sea cierto, entonces lo pasaré rápidamente, pero bueno, a fecha de hoy, a pesar de que, bueno, la ley 13/2011 de regulación del juego, que es la que autoriza el juego online en España, explícitamente dice que se regulará la publicidad del juego y que se llevarán a cabo las órdenes, reglamentos, etcétera, para regular lo que es la publicidad del juego, entendiendo que el juego es una actividad, bueno, pues, legal, económica, social, etcétera, pero que tiene sus riesgos. Por eso estaba prohibida la publicidad del juego en general, bueno, pues excepto loterías del Estado y la ONCE, pues el sector no podía publicitar el juego en los medios de comunicación, ni casinos, ni bingos, etcétera, solamente quizá dentro del propio establecimiento, es decir, tú ya tenías que ir ahí, etcétera, pues bueno, pues bien, ahí adentro, pero fuera, ¿no? Ni por televisión, ni por radio, etcétera. Además, con unas multas bastante considerables y unas sanciones administrativas importantes, ¿no? No había una regulación, un reglamento del juego online, pero sí había, digamos, pues una serie de legislación, bueno, de legislación, de comunicación audiovisual, etcétera, y una prohibición taxativa de la publicidad del juego, excepción hecha, ya digo, de lo que es los productos de la SLAI y de la ONCE. Actualmente estamos en que debe haber un título habilitante para poder operar y una autorización expresa para poder publicitar esto, ¿no? Es decir, no existe la regulación. Yo entiendo que hay todavía una dejación de las obligaciones por parte de la Administración General en este sentido, puesto que son leyes de ámbito estatal, y bueno, y si lo comparamos con lo que es el tabaco y el alcohol, que son las otras adicciones, sí que está estrictamente reglamentado. En el tabaco, bueno, en el tabaco, por la ley 28/2005, hay todo un capítulo, no sé si era un artículo, todo un capítulo sobre la regulación de la publicidad, promoción, patrocinio de los productos del tabaco. Y después hay dos leyes, en el 10 y en el 14, en la del 10, en la que incluso se prohíben en los medios de comunicación fumar. Y ya muy recientemente, en la ley 3/2014, esto se amplía a los dispositivos susceptibles de liberación de nicotina, es decir, el tabaco electrónico, ¿no? Es una regulación muy estricta y no vemos productos
de la publicidad del tabaco, lo del típico de Marlboro de antes, ¿verdad? ¿No? Ya no se ve. El alcohol tiene también una legislación, pero no tan restrictiva, ¿no? Bueno, no hace falta tirar de hemeroteca para saber las dificultades que tuvo Zapatero para sacar la ley de prevención del alcoholismo, y se quedó solamente en menores de edad, no del tabaquismo en general, como sí, no en general como sí con el tabaquismo, pero sí en alcohol. Ahí tuvo sus... Pero bueno... pero sí que es verdad que hay una serie de limitaciones, están muy claras, ¿no? Es decir, hay una regulación en la cual hay un sistema de normas, específicamente se dice qué se puede, qué no se puede, cuándo se puede y las sanciones, vamos. Exactamente, ¿no? En la ley del juego, pues hay que, nos tenemos que basar en leyes pues, tan antiguas como la del 78, que considera infracción la publicidad de juego que no haya sido utilizada por la Comisión Nacional de Juego. Bueno, actualmente ni siquiera hay Comisión Nacional de Juego, es una dirección general, pero bueno. En fin, lo que hay es un código de conducta de autorregulación de algunas de las empresas del sector, digamos, avaladas por la Administración. Pero claro, esto es pues eso, una... Es un código de buenas prácticas, pero no es una reglamentación, que es lo que exige la ley y que es lo que efectivamente es eficaz, ¿no? Bueno, siguen las son de obligado cumplimiento para quien, evidentemente, pero claro, no van al detalle de cuándo efectivamente se cumple el principio de legalidad, el de lealtad de identificación, etcétera. Esos son los principios básicos, pero después son interpretables. De hecho, las denuncias que ha habido sobre el caso, ha habido muy pocas resoluciones al respecto de eliminar algún tipo de anuncio. Pues había uno muy, muy heavy, pero bueno, lo han quitado. Bueno, no os lo pongo porque es hasta desagradable, pero por lo general no hay. Claro, sin embargo, el juego online ha estado publicitándose, luego iré a esta, desde años antes de que fuera legal, ¿no? Entonces, ¿dónde está el principio de legalidad ahí, ¿no? En el 2006, en el 2008, Unibet patrocina al Valencia por 3,8 millones de euros. Además, esto es un cartel, una fotografía de un cartel de unos 400 metros cuadrados, ¿no? Vosotros sois el Valencia. Patrocinador oficial del sentiment valencianista, no solamente del... Es decir, apelando emociones, ¿no? Al Sevilla, en el 2006, 888 patrocina, después 12bet, o al Real Madrid, ¿no? Al Real Madrid con camisetas infantiles, con, digamos, en ruedas de prensa, los iconos... Y esta está graciosa porque esto fue, y esto ya es quizá, bueno, esto es anterior a la ley, pero esta fue el partido del Real Madrid contra Galatasaray, que no pudieron llevar el anagrama de Bwin porque en Turquía está prohibido el juego. Pero en Francia tampoco lo pueden llevar. Tampoco, ¿no? Pero la publicidad sí que apareció, arde el estadio, no sé qué, y ahí sale pero es un Photoshop, de hecho. Pero tenía que salir la publicidad, yo qué sé, ¿no? Voy a poner algo que no tiene que ver con el juego online, pero de qué manera entiendo yo, y no soy jurista, pero cómo se puede pervertir el principio de responsabilidad social. Control clic, ¿no? Es que lo debéis tener capado o algo, ¿no? O, bueno. Está bien, bueno, no lo sé, pero bueno, así como dices tú, seguramente saldrá copiando el enlace directamente. Bueno, es una
publicidad que habéis seguido todos. Pero sí sirve para debate. Sí, ya va, ya va. Uy. Ah, le doy. Que lo ha autorizado, ¿no? Sí. Y entonces, ¿le doy otra vez? ¿Cómo al logo? Ah, ¿logo off, salgo? Aquí. No, no. Le vuelvo a poner, ¿verdad? Sí, es feliz. Ahora. Bueno, bueno. Pues nada, no es de qué manera no solamente bueno, pues se pueden llegar a, entiendo yo, y a alterar o lo que es el principio de responsabilidad social, ¿no? Bueno, a ver, ya está yendo, ¿verdad? Están yendo vueltas. Sí. Es un anuncio de loterías, no es de. Jolín. ¿Lo hacemos con el smartphone? ¿Verdad? Pues tenemos todos. El anuncio este que todos habéis visto, los problemas de ser rico. Ah. Sí, y ahora ya identifica el nombre de los problemas. Sí, sí, lo identifica, sí. Bueno, pues que lo habréis visto, ¿no? Lo habréis oído, vamos. Porque un spot de radio, ¿no? Sí, en el momento en el que estamos, venir con esas cosas. Bueno, bueno, pues ya. El de si mi chica sale de Venecia, sí. No sé qué. Y yo voy con mi jet privado, no sé qué, donde nos encontramos en Milos de Manhattan. Los problemas de ser rico. Yo qué sé, no sé. En fin, me parece de mal gusto, incluso, ¿no? En la sociedad, en el momento en el que estamos, ¿no? Vale. Uy. No está autentificado. A ver, espera un momentito. Bueno, es igual. Por si había problemas, hice un pantallazo. y esto sería referente al último apartado de que me refería de los principios de autorregulación. Digamos, estaríamos en lo que es las normas, el código de conducta sobre comunicaciones. Que lo hacen algunas empresas del sector, ni siquiera todos, por ejemplo, Loterías no lo ha firmado, con un código de conducta con autocontrol, ¿no? Con una asociación sin ánimo de lucro que, digamos, pues que vela por el buen, bueno, que voy a decir aquí a vosotros que sabéis más que yo del tema, ¿no? De comunicación audiovisual, por el buen uso de las comunicaciones audiovisuales y tal, ¿no? Entonces, pues hay un compromiso en base a una serie de normas, principios éticos, etcétera, ¿no? El de responsabilidad social era para decir, pues bueno, pues fijaos los de loterías, como, en fin, el principio de, no sé, de identificación en muchos de los logos, ahora para el juego online aparece el logo del Ministerio de Juego Seguro, me parece. Claro, eso da la falsa sensación de que sea, ¿por qué no se pone licencia autorizada, número no sé qué, no sé cuántos, como en cualquier otro producto? Y ya está. Es decir, el juego seguro quiere decir juego legal. Claro, para combatir el juego ilegal y para que la gente sepa también que te metes en un sitio que te pagarán, ¿no? Porque en el juego ilegal a lo mejor ni te pagan ni nada o reclama al maestro armero. Pero da una sensación de que decir, no, aquí no tienes más probabilidad de ganar. Pon
por supuesto, además los medios de comunicación tienen que asegurarse y cerciorarse antes de poner un anuncio de algo de que efectivamente tienen esa autorización, ¿no? Y en los el problema que quería comentar aquí es, aparte de que muchas veces es difícil el asegurar que se están cumpliendo todos estos principios éticos, si no hay una regulación clara, porque todo si no es interpretable, en el tema de las franjas de edad y con el juego y de las franjas horarias, aquí claramente hay un agujero, ¿no? En respecto con el juego online, por ejemplo, ¿no? En la última, es principios de autorregulación de los servicios de comunicación audiovisual difundidos por vía electrónica, dice que además de la aplicación de los principios establecidos en apartados 1 a 7, es decir, desde legalidad, lealtad, identificación, el principio de legalidad tiene que ser porque si no eres ilegal, hasta protección de menores, es decir, no el 8, que es donde aparecerían las franjas horarias, se establece como principio específico en este ámbito que los elementos de la publicidad emergentes puedan ser cerrados con facilidad y sin bloquear la navegación. Ese es el único requisito que te dicen para el juego online, que puedas, bueno, pues como si te dijeran, usted puede apagar la televisión si quiere, pues, pero no te garantiza el que vayas a... el que ahora, y por eso quería ver un pantallazo, bueno, el Marca, por ejemplo, ahora mismo, que son las 11:30, pues tendremos publicidad pues de Marca Apuestas, en el caso de Marca, bueno, ya que estamos, de Interwetten, de Interapuestas, de Bwin, aparecen además con emergentes, juega seguro y tal. Bueno, como estamos en Barcelona, quería ver... Cachis, el mundo deportivo, a ver si lo puedo... ¿Aún está con este? Va, lo dejo. Convidado. Es que al cabo de una hora se desconecta. Tú ves hablando. Tú ves hablando. Sí. Tú ves hablando. Pues hay una también un artículo, el artículo 7.2 prohíbe limita de 1 a 5 de la madrugada los programas que tienen que ver con promoción del juego, etcétera. Entonces, de 1 a 6 de la mañana, ¿no? ¿Qué es una cuando tú estás escuchando un partido de fútbol y te están diciendo ya, pues eso es publicidad o es un programa? Quiero decir que vosotros como expertos ahora, la publicidad no solamente es la presentación de un producto y darlo a conocer. Las técnicas online tienen una serie de recursos que van mucho más allá de eso. Que, por ejemplo, pues el estar escuchando un partido y que el propio comentarista que te está incitando, te está diciendo, ya la apuesta, están a 2-1, eso no solo es publicidad, eso es algo más. Entonces, pues podría considerarse como un programa de juego. Tendría que estar limitado de 1 a 6 de la madrugada. Bueno, los partidos de fútbol ahora ya a cualquier hora, ¿no? En fin, no te preocupes. No, tranquilo, tú ves hablando. Eso es a lo que me refería. Y después, pues ahora abrimos cualquier página, el Marca, el Mundo Deportivo. El Mundo Deportivo, pues te sacan los... en la publicidad hay juego online, vas picando y juegas online, ¿no? Pero no solamente dices, pones que es el deporte, vas una página al Mundo, por ejemplo, que también tengo ahí otro pantallazo y también aparecen, es decir, en la web actualmente estás pues eso, pues con la posibilidad de, con la publicidad de jugar a cualquier franja horaria. Quiero decir que tenemos que superar ya en lo del juego online el tema de las franjas horarias, o mucho más sencillo. Muy bien, muchas gracias.
Si mi jet sale de Hawái a las 12 del mediodía a una velocidad de 800 kilómetros hora y mi chica despega en el suyo desde nuestra casa de la Toscana a las 9 a 700 kilómetros hora, ¿a qué hora nos encontraremos en el punto intermedio situado en nuestro loft de Manhattan? Los problemas de ser rico. La primitiva. Este jueves con un pedazo de bote de 28 millones y medio. Si sueñas, loterías. Ah, el Explorer. Ah. Sí, sí, no, ahora iba a ir a... Al otro. No, pues voy, pico directamente, me has dicho, ¿verdad? Ah, ahora ya estarás autentificado. Bien. Control. Ahora sí. Bien. Pues esto es actualmente, pues ya tenemos... En este momento, ¿no? Pero, pues aquí, este banner de ahí, ahora se abrirá. Bonos, suertia.es, ¿no? Los bonos de bienvenida, yo no entiendo que... eso no es una estrategia de publicidad, eso es un recurso que en psicología se conoce hace tiempo para fomentar una conducta que en situaciones normales sería muy difícil que se llevara a cabo, ¿no? ¿Quién va a jugar a póker online si no sabe cómo funciona, si no ha ganado alguna vez, etcétera? Es decir, sin embargo, pues hay un nicho importante de mercado de jugadores que lo son potencialmente, que no irían sin este tipo de bonos, ¿no? Y de hecho, pues algún trabajo que hemos hecho, muchos de los jugadores actuales ya de póker se han iniciado con este tipo de bonos, ¿no? Bonos, juegas, ganas. Con independencia de que después, yo voy a otro nivel, quiero decir, no es que las normas tengan que ser claras, por supuesto, que después el bono sea canjeable y recuperable, por supuesto, sino es la herramienta que se utiliza para favorecer esa conducta, ¿no? Que a mi juicio, pues bueno, pues podría... Bueno, yo entiendo que debería eliminarse, pero bueno, por lo menos regularse de otra manera. Bueno. Y si queréis, pues vamos a la... El mundo deportivo le habíamos dado al mundo deportivo o a la marca, el mundo deportivo, sí. Y al mundo.es pues también tiene su fuera. Fuera sí te deja. Las cookies, claro, esa es otra. Tú entras en una página, ya te meten las cookies y entonces vas navegando por internet en cualquier otro momento y te aparecen los banners de las empresas del juego en ese caso. ¿Eso es publicidad? Eso habría que regularlo, porque eso le ocurre a un menor y le ocurre a un mayor y le ocurre a todo el mundo, ¿no? Bueno, vamos a dejarlo ya. Seguimos con la presentación. Cierro, ya está. Bien. No, aquí tenía... Esto es un reportaje. Ismael Arribas, Javier Martínez, Jesús Montes y los hermanos Luis y Pablo Ubierna. Ninguno ha cumplido los 30 años y ya atesoran decenas de miles de euros en sus cuentas corrientes. Nuestros padres se enteraron de que jugamos al póker por fuera de nosotros, entonces fue un choque, un poco de miedo. Entonces llega, ve que estamos ganando dinero jugando las cartas por internet y hay que explicarles que no, que es una cosa matemática, que el perfil de todos nosotros fuimos jugadores que nunca metimos dinero, que jugando partidas gratis
fuimos juntando céntimos, de céntimos a euros, de euros a 10 euros, de 10 euros a 100 euros y hasta el día de hoy. El póker les ha hecho ricos. Mi mayor premio fueron $200,000, que lo gané en un crucero que salía de Barcelona, iba a Niza y luego terminaba en Ibiza. ¿Que por qué se dedican al póker profesional? Porque de todas las posibilidades profesionales que tengo, es la que más me gusta y con la que más dinero gano. Ser tu propio jefe. No te lo propones, pero en un momento pues, lo eres, el profesional del póker. Pues porque trabajo desde casa y es muy cómodo. Es muy competitivo. Les une la pasión por este juego, pero cada uno destaca en un ámbito. Mi punto fuerte es el estudio del juego y poder adaptarme a las nuevas variantes. Las partidas de internet, el caso online. El saber adaptarme a todas las mesas dependiendo de los tipos de rivales que hay. Es la paciencia. La interpretación de lo que puede llevar el otro. Son amigos y viven juntos. Se conocieron en la universidad, pero desde hace 6 años el póker online es su profesión, a la que le dedican 8 horas diarias sentados frente al ordenador. En vivo juegas como 20 manos la hora y en internet juegas 60 manos la hora en cada mesa y juegas 10 mesas a la vez, o sea, 600. Lo cual eso también repercute en tus ganancias, que son mucho mayores al jugar más manos a la hora. Solo uno de ellos ha acabado la carrera, no les ha hecho falta. Nada como vivir del propio hobby. Pero ahora que he descubierto un mundo que me gusta mucho más, pues voy a ir a muerte a por él. Yo empecé hace unos 6-7 años a jugar al póker online cuando la mayoría de la gente no sabía que existía el Texas Hold'em, el póker por internet. Las ganancias las tengo invertidas en internet, tanto para el póker, es mi dinero de banca, del póker, y para unas buenas fiestas en Ibiza, claro. En 10 años tendrán el futuro solucionado. ¿Dónde se ven? Espero haber recorrido bastante parte del mundo y no sé si viviendo en España. Espero que con la vida solucionada. En un sitio trabajando lo menos posible y haciendo lo que más me gusta. Espero poder estar jubilado. Espero que entre los mejores del mundo. Del confidencial. Quiero decir, claro, ¿cómo haces un programa de prevención de adicción al juego cuando este es el socialmente lo que se está promocionando de esa manera? Quiero decir, yo no estoy en contra del juego ni del póker online ni nada, pero venderlo de esa manera es engañar a los jóvenes, ¿no? Todos sabemos cómo que el póker profesional, pues bueno, las características que tiene y tal, que el sentido de que, bueno, pues tú puedes jugar, juega, diviértete, piensa que bueno, pues te has gastado ese dinero en lugar de en otra cosa y, bueno, pues bueno, también te diviertes y te gastas el dinero, si no estoy en cuenta de que la gente se gaste el dinero, pero no se venda como, bueno, pues como una actividad profesional, etcétera. Claro, ¿cómo vas ahora? Nosotros estamos llevando a cabo programas de prevención escolar en escuelas, ¿no? De adicción al juego. ¿Cómo luchas contra esto? ¿No? Es que te dicen, tú eres un pringado. Y además, a lo mejor hasta tienes razón. Bueno, lo mismo, esto se está publicitando mucho. Esto es una página de 20 minutos, tampoco es de publicidad, pero parece, tiene todo, bueno, lo pone publicidad, ¿no? Pero tiene todo el estilo de un reportaje, ¿no? No sé, el propio logo de Juego Seguro, quiero decir, ¿para qué hace falta? Hombre, si no hubiera sido legal, 20 minutos no puede sacar una publicidad de póker de 888. Claro, no lo puede sacar porque tiene que autentificarse y garantizar y digamos, asegurar de que es legal. Esto, pero al usuario le da, tiene otra percepción, ¿no? Bueno. Bueno, en 2008 el Consejo Audiovisual de Cataluña estableció ya lo que sería una publicidad socialmente responsable, que imagino que después nos documentaréis mejor, el documento que hicisteis. ¿De qué manera se puede utilizar la comunicación y la publicidad de una manera, pues eso, socialmente responsable? Este tipo de publicidades es, pues a mi juicio, pues eso, incumple alguna de las normas éticas. Pero claro, como no hay un reglamento, no, pues es interpretable. Bueno, pues vamos a ver si la Administración lo hace de una vez. Bueno, pues ya decíais vosotros, ¿no? Evitar la publicidad de juegos de azar durante la emisión de eventos deportivos, nada menos. Evitar la publicidad por parte de personas, jefes famosos, modelos, reporteras de élite, etc. No apelar a sentimientos ni a supersticiones. Bueno, claro. Y ya me voy a callar, ¿eh? No os voy a machacar más. La publicidad apela a emociones, claro.
y a, incluso a supersticiones, etc. El tema del juego es que esas supersticiones, esos sesgos, son los que además te están favoreciendo el juego. Claro, todos sabemos que cuando alguien se come un yogur, no tiene el cuerpo Danone que sale allí, ¿verdad? Y lo sabemos, sin embargo, se utiliza y es estéticamente. Y cuando tú induces a que tienes la probabilidad de que efectivamente ganes, eso es un sesgo que es el que está favoreciendo el que, y la vulnerabilidad al juego patológico. Eso no lo debes, no se debería utilizar como recurso publicitario. Utiliza otros tipos de recursos, por supuesto, pero no los que están directamente, son los directamente responsables de la adicción al juego. Por ejemplo, la sensación de experto. La sensación de experto se utiliza mucho en los juegos que no son estrictamente de azar, sino que tienen una mezcla de estrategia y azar. Evidentemente, en el póker, si tiene una parte de azar, las bazas que la sube, pero tiene una parte de estrategia. Yo, por ejemplo, bueno, pues yo juego al guiñote con mis amigos y se enfadan mucho porque yo soy muy malo jugando al guiñote, pero a veces les gano. Entonces, bueno, ya, pero está la sensación de experto, ¿no? Entonces, pues esos en el juego de azar, eso es un sesgo que favorece el juego patológico, ¿no? Y incluso en el juego profesional, habida cuenta de todo, de tal y como está organizado, especialmente en cuestiones del póker online, donde hay programas para ver los perfiles de los jugadores, si un jugador entra a jugar al 50% de las manos es que es un pringao y van a por él, y eso lo saben los jugadores profesionales, por supuesto, pero sin embargo se da a la población en general la sensación de que puedes llegar a ser un experto, te dan cursillos de iniciación, etcétera, en algo que no vas a ser un experto, que alguno habrá y alguno que ganará, por supuesto, si no ganarán nadie jugaría, pero esa sensación de experto hace que asumas más riesgos, etcétera, y por eso los jugadores profesionales también están en el filo de la navaja muchas veces, ¿no? Parece que están que lo controlan todo, cuando dejan de controlar, pues bueno, y tenemos, bueno, y seguramente habréis visto casos, ¿no? En fin, que es un tema pues bueno, pues apasionante, porque es tan actual y va cambiando. Y finalmente, bueno, ahora ya únicamente sí que querría pues adelantar dos preocupaciones que yo personalmente sí que tengo con el tema del juego online, y es la autorización a las tragaperras online que es inminente en enero, que se va a hacer. Yo entiendo que no hacen falta. Ya hay otro tipo de juegos online para poner tragaperras online que tendrán todas las características adictivas de las tragaperras y del juego online. Igual que las apuestas cruzadas, yo entiendo que tampoco hacen falta. Hay otro tipo de apuestas. Las apuestas cruzadas apuestan mucho en caliente, apuestas son más de riesgo que otro tipo de apuestas, pero bueno. Y el tránsito que ya está de juegos sociales y de videojuegos a juego de azar. En Atlantic City claro, como están bajando tanto los casinos a Atlantic City porque están poniendo en Nueva York, pues están ya proponiendo jugar el Candy Crush, etcétera, dentro de los casinos, y que haya una, y lo hay, ¿no? O bueno, doy nombres porque eso es público, quiero decir, ¿no? La relación entre 888 y Facebook, por ejemplo, ¿no? Para mediante Facebook jugar a juegos. Eso, bueno, claro, y las normativas de los estados son diferentes, etcétera, pero eso es un riesgo. Eso es un riesgo. Facebook, mil millones de usuarios, es un riesgo, ¿no? Entonces, pues bueno, pues que tendremos que estar aquí con el tema. Muchas gracias. Bueno, muchísimas gracias, porque ha sido muy interesante. Ya lo sabíamos, pero ha superado nuestras expectativas. Si queréis, hacemos un breve coloquio, a pesar de que vamos justitos de tiempo, pero yo creo que vale la pena aprovechar. ¿Alguna cuestión que se le quiera plantear? Si no, yo tengo una, ¿eh? ¿Tú sí? Vale, venga. Ricard Cayola, es el Colegio de Psicólogos.
El estudio no lo hemos hecho, vamos, no sé si tienen por el consumo de drogas en concreto en ese trabajo. Lo que sí que es verdad es que son más jóvenes que más jóvenes, hasta 35 años, ¿no? Normalmente también hay más mayores, ¿no? Pero el jugador online, sobre todo el que ya tiene problemas, es un jugador, pues suele ser más joven, suele ser varón también. Bueno, también los jugadores. Lo que pasa es que ahí estamos de nuevo con el problema del jugador patológico, que yo no lo sé, que eso es una pregunta que quizá vosotras sepáis mejor, ¿no? Los hombres hay más prevalencia de jugadores patológicos, pero cuando acudes a tratamiento, pues es exagerado, la proporción es excesiva. Quiero decir, nosotros hemos trabajado con gente que está acudiendo a tratamiento. La gente que tiene problemas y no acude, eso no lo podemos saber, ¿no? Por ejemplo, se estima que hay entre un 35% de mujeres jugadoras y un 65% de los jugadores patológicos, 65% son hombres, 35% mujeres, pero al tratamiento acudirán un 5% de mujeres. O sea, de los que están en tratamiento y un 95% son hombres, ¿no? Más o menos. Para la mujer le resulta mucho más denigrante reconocer que tiene un problema de adicción al juego que para el hombre. Entonces, pues, por eso los perfiles es difícil atinar, pero sí que parece, y por lógica también en el sentido de cómo se inician, etcétera, que sean un sector, pues, probablemente juvenil. Y claro, ahí está la ilusión del experto. Al póker, pues bueno, a un juego de lotería, por ejemplo, pues podría jugar cualquiera, aunque no se considere experto en comprar loterías. Bueno, te toca o no te toca, ¿no? Mientras que quien se arriesga a apostar es porque cree que tiene más probabilidades que el otro, porque si no. Entonces, pues ahí estamos gente joven, gente que usa tecnologías, etcétera, ¿no? Y esta gente probablemente gane dinero. Yo no digo que no, ¿eh? Porque alguno ganará, ¿no? Está claro. Sí, vamos a pasar a un momentito de pausa. Podemos seguir hablando en el café que tenemos preparado y luego ya en un cuarto de hora volvemos para la mesa. La mesa redonda d'entitats i persones usuàries de l'audiovisual del CAC. Ella és llicenciada en dret i també és doctora en sociologia a la Universitat de Saragossa, la UNIZAR. Ha fet una tesi doctoral que es diu La publicitat de los juegos de azar online entre l'autorregulació i les polítiques de protecció de l'adolescència. És a dir, ella ha treballat durant molts anys aquesta tesi, la va presentar allà i va anar molt bé. És una bona tesi i jo crec que ja és un document important dintre de tot aquest anàlisi del sector que estem treballant avui aquí. Ell va estar als Estats Units entre els anys 1988 i 1992 i allà va estar a la Harvard Extension School a Boston i també ella va dirigir el gabinet jurídic de telespectadors associats a Catalunya durant 10 anys i els seus estudis i el seu interès està precisament en la vigilància de l'aplicació de diferents lleis dintre de l'àmbit audiovisual. Com he dit abans, ella ha coordinat aquest grup de treball, igual que d'altres, també com a vicepresidenta del fòrum, i la seva dedicació professional també ha estat molt centrada en el dret civil i mercantil. Ella farà la presentació d'aquest document i dels seus ítems. Sí, bon dia. Jo vull presentar el document del grup de treball de persones usuàries, que es titula Els menors i la publicitat dels jocs d'atzar en línia, propostes per fomentar les bones pràctiques. En primer lloc, m'agradaria explicar les motivacions que ens han portat a desenvolupar aquest document i que han estat, en primer lloc, la forta irrupció del joc en línia i la constatació per part dels membres del grup de treball d'una intensa pràctica per part dels menors. També, en segon lloc, es mantenia la no regulació de la publicitat dels jocs d'atzar online per part de les autoritats. No s'ha desenvolupat, ja s'ha explicat abans, el reglament de la publicitat. I des del nostre punt de vista, la ineficàcia de l'autoregulació actual
que ens porta a pensar que realment hi ha un buit actualment legal en el tema de la tutela de lo que és la publicitat dels jocs d'atzar. I finalment ens ha motivat la necessitat de fomentar polítiques públiques de protecció dels menors, que des del CAC i des del nostre grup de treball en concret es concreten en la prevenció, la sensibilització, el control i la regulació dels efectes negatius que pot produir aquesta publicitat dels jocs d'atzar online. Passo a començar a explicar el nostre document. Ens ha anat molt bé la conferència anterior perquè bueno, hi ha moltes coses que no farà falta que expliqui, no? Pues, com fas publicitat d'una activitat que pot tenir un potencial addictiu? No? Aquest és el nostre plantejament. Ja s'ha explicat que el joc patològic és, actualment està considerat com un trastorn addictiu, no fa falta ja que ho expliqui jo, i que nosaltres xifrem la prevalència del joc patològic d'entre un 1,2% i un 3,4%. Aquests números que nosaltres hem manegat, està clar que hi ha pocs estudis, hi ha molts estudis a països amb molta tradició en el joc, com són els països anglosaxons, pocs estudis, menys estudis a Europa. A l'estat espanyol no hi ha cap estudi, hi ha estudis a nivell autonòmic, a Catalunya, a Galícia i a Andalusia. En Ricard Cañuela, que és aquí, és una de les persones que va realitzar l'estudi a Catalunya, i bueno, extrapolant aquestes dades de països dels entorns, podem fixar-nos una mica en aquests números que he dit ara. A més, la taxa de joc en adolescents s'ha incrementat des de l'entrada de la xarxa internet. Per tant, el joc en línia actualment és un fenomen socialment rellevant. Ja s'han dit abans les dades també, no només del que és el sector en si del joc, sinó també del sector de la publicitat del joc, que són dades importants. I a nosaltres, des del grup de treball, el que ens preocupa és aquesta incidència patològica que comporta en els adolescents per aquesta accessibilitat i aquesta immediatesa que comporta el joc en línia. Quin és, per tant, el paper de la publicitat com a un possible estímul a l'augment de la pràctica del joc? I quan parlem de pràctica del joc, incluïm també nosaltres el joc de menors d'edat, perquè sabem que els menors d'edat, com a concepte jurídic, no poden jugar, tenen prohibit jugar, però també sabem que juguen. Per tant, nosaltres incluïm aquí, quan parlem de la pràctica del joc, estem parlant i estem pensant sempre en el punt de vista dels menors d'edat. Ens preguntem si és un factor, la publicitat, que agreuja els problemes amb el joc. Sabem que hi ha una acceptació cultural sobre els jocs d'atzar actualment. Estan ben acceptats i entre els menors estan molt ben acceptats. Són una de les top 10 activitats que es realitzen els adolescents actualment a internet. També sabem i s'ha explicat que són molt accessibles, cada vegada més accessibles. I també s'ha demostrat als estudis que la percepció és que la publicitat dels jocs d'atzar en línia és molt nombrosa i agressiva. De fet, si estem treballant aquest tema, és les nombroses queixes que existeixen enfront a aquesta publicitat tan agressiva que hi ha sobre els jocs d'atzar. És veritat que hi ha dificultats per avaluar l'impacte de la publicitat dels jocs d'atzar i que no tenim xifres fiables. És cert, és complicat fer estudis sobre l'impacte que pot tenir la publicitat. Però el que sí que han dit els estudis que existeixen és que la publicitat del joc d'atzar se suma a altres factors que sí influeixen en els problemes en el joc, com poden ser l'accessibilitat, com poden ser la família, com poden ser el grup d'amics i altres. No? És un, potser és, té menys importància que altres, però és un dels factors que sí influeixen. Per tant, per nosaltres i pels estudiosos, la publicitat dels jocs d'atzar constitueix un problema potencial per a la salut pública i és des d'aquest punt de vista que nosaltres hem desenvolupat aquest document. És un problema més greu, a més, perquè són els governs dels estats els que estan promovent activament i a vegades de forma més intensa que els jocs privats, els jocs d'atzar mitjançant la publicitat. Tenen més pressupost moltes vegades els propis jocs de l'estat que els mateixos jocs privats. Sabem i hem dit que els menors estan involucrats en la pràctica dels jocs d'atzar
i que és a l'adolescència, això s'ha explicat abans, quan els jugadors amb problemes acostumen a desenvolupar aquests comportaments. És molt difícil controlar el joc en menors. Encara que estigui prohibit i sabem que juguen, és difícil. Nosaltres sabem per les empreses de joc que és complicat. I realment el que ens preocupa és que els adolescents estan cada vegada més exposats a aquests missatges que avalen, promouen i enalteixen els jocs d'atzar. I no sabem com aquesta publicitat pot afectar els adolescents en el futur. Quins seran els efectes que tindrà aquesta exposició diària i contínua. S'ha examinat l'impacte de la publicitat en els diferents estudis que hem manegat en infants i adolescents des de la perspectiva de la salut pública, com de la mateixa manera que es fa amb l'alcohol i el tabac, perquè el que es fa és extrapolar les dades una mica d'alcohol i tabac i s'apliquen a el que és joc d'atzar, quan estem parlant de publicitat. Ens preocupa que alguns missatges publicitaris s'hi adrecin de forma intencionada als adolescents i hi ha estudis que conclouen que hi ha anuncis de joc d'atzar, i ara els veurem, que estan directament dirigits a adolescents i a joves i a menors. Per tant, els adolescents estan percebint el joc com una activitat adulta, sofisticada i desitjada. Moltes vegades aquests anuncis estan dirigits a gent jove, que són els referents immediats dels adolescents. Per tant, quan més dirigits a gent molt jove, més els agraden. Els adolescents, a més, consideren el joc com una pràctica normal, habitual i familiar. I ara ja us passo unes diapositives de legislació, però les teniu totes al document, jo no vull parar-me aquí. Passaríem a parlar ja directament de les recomanacions que surten al document. Les recomanacions estan dirigides als publicistes, a les empreses de joc i després d'alguna manera als governants, a les autoritats, mitjançant polítiques públiques. No? Pel que fa als publicistes, que la primera sentència que nosaltres demanem com a recomanació és que els anuncis de jocs d'atzar no han d'estar adreçats mai a adolescents i per tant s'han d'eliminar les tècniques de màrqueting atractives per a ells. S'ha d'incloure aquella informació precisa per fer una selecció conscient de les activitats de joc i s'ha d'advertir sobre els riscos potencials de l'accés de joc. Aquestes frases que hi ha aquí apuntades estan a la llei, com s'ha dit abans, estan a la llei de regulació del joc, però no s'han desenvolupat perquè no s'ha desenvolupat el reglament. Que només estem demanant... Això és un vídeo que és quan parlo de no adreçar els anuncis als menors, parlo d'això. Penso que ja tenim prou, no? Aquesta és una mica l'estètica, sobretot a temes de bingo i a temes d'escurabutxaques. Són estètiques com molt infantils, amb molts ninots, amb unes músiques molt dirigides. I ens estem referint a això quan parlem de que no s'han d'adreçar. A més, com a recomanació, demanem que els jugadors professionals que promouen llocs web o productes de joc en línia no han d'encoratjar els adolescents a involucrar-se en conductes de joc. I hem vist abans un vídeo del Rafa Nadal, ara jo també el tinc el mateix, però... Aquesta publicitat de famosos i d'atletes no és bona. I per tant s'ha d'evitar males pràctiques en el màrqueting. Parlem de males pràctiques, ja s'ha dit abans, però els banners, les cookies, els enviaments massius, no, de correus, tot això són pràctiques que no s'haurien de regular, de fet, no, perquè influeixen. També ens agradaria que s'indiqués els diners que es va perdent mentre s'està jugant, i això és una demanda que les persones que es dediquen a temes de joc responsable estan sempre... Nosaltres hem volgut posar-ho aquí com a recomanació. I eliminar aquelles condicions que condueixen a l'abstracció de la realitat, com són aquells sons, escenificacions que fan que les persones que juguen s'evadeixin de la realitat i es fiquin en un món
com a vegades també passa amb els videojocs, no? Que no contesten i que no parlen i que no, no, només volen jugar. Aquest vídeo no és. Informar, també que els publicistes, la recomanació d'informar i facilitar l'accés als recursos d'ajuda i als tests d'autoavaluació. Ens agradaria que a les webs de jocs d'atzar sortissin de manera clara un telèfon, un enllaç als recursos d'ajuda, a les diferents associacions o mitjans que poden ajudar a les persones que ho necessiten, i també es facilitessin enllaços a test d'autoavaluació que una persona en un moment donat es vulgui realitzar a si mateixa i pugui decidir deixar de jugar, no? Que es reguli i que s'expliqui i que es posi de manera clara i visible que el joc és il·legal per menors, no a l'última fila de la web, que ja no es veu res amagada, sinó que es vegi molt clarament i de forma molt visible, no? Que no es pot jugar. També ens agradaria evitar fer referència al joc com un valor d'èxit personal o professional. A veure si aquest... Un momento de inspiración con la quiniela y... ¡Zas! El pelotazo de tu vida. Si sueñas, loterías. Ens agradaria prohibir, regular i prohibir la presència de famosos en la publicitat del joc. De famosos, d'atletes, esportius, de prescriptors, de persones que tenen una fama i que poden fer un foment negatiu d'alguna manera de lo que és la publicitat del joc. També ens agradaria que s'evités associar l'esport amb el joc d'atzar, i això és molt difícil perquè de fet el que estem demanant és que es prohibeixi el patrocini, però considerem que l'esport és una activitat saludable i que els jocs d'atzar en algun moment potencialment poden tenir uns riscos i que, bueno, entre els països, està clar que l'esport s'ha de financiar, això ho tenim clar, però hi ha països que també es demanen unes taxes i es poden financiar mitjançant unes taxes o uns impostos i no mitjançant el patrocini, que ara mateix doncs està associant de manera molt descarada, i hem vist abans uns exemples, no?, amb els fotocols, amb les samarretes, associant, com he dit, no?, una activitat molt saludable amb una altra que podria no ser-ho. I també evitar la publicitat de joc en espais destinats a menors. Bueno, aquest és el mateix d'abans, ja l'heu vist, el passo. Aquí no hi ha res. Per les empreses de joc d'atzar, quines són les recomanacions que nosaltres hem redactat? Bueno, les empreses de joc d'atzar, està clar que han de complir amb un marc legal, això ho sabem tots, i a més tenen de tenir una bona reputació. Hi ha empreses que tenen molt bona reputació perquè fan les coses molt ben fetes i també ho hem comprovat, i per tant els demanem que implementin programes de joc responsable, que és la manera de que les coses es facin des d'un punt de vista social amb una responsabilitat i una sensibilitat, i també que desenvolupin protocols de bones pràctiques i de responsabilitat social corporativa. Que són aquests protocols que fan que les empreses s'involucrin d'alguna manera amb la societat i prenguin consciència de lo que és el joc sostenible i de lo que és el joc que no fa mal, no? Per tant, els demanem que evitin la comercialització agressiva i les formes adreçades als menors, com ja hem dit abans, que inverteixin en formació a les seves empreses en joc responsable. I això ens estem referint que, de la mateixa manera que en una taula de joc es pot visualitzar quan una persona és menor, quan una persona està drogada o està beguda, quan una persona és un jugador compulsiu o fa coses rares, quan estàs online també això es pot controlar. I mitjançant la tecnologia es poden introduir programes, jo sé que s'estan introduint a Suècia, que poden detectar perfils de jugadors, i això es pot fer. Llavors la persona que està a l'altra costa de la línia pot, fins a quin punt no ho sé, però pot detectar quan una persona està jugant d'una manera estranya
I això representa una forta sensibilitat des de la part de l'empresa, no? I ens agradaria pues, que s'introduïssin aquestes tècniques que es diuen Know Your Client i que són, de fet, tècniques de màrqueting que serveixen per conèixer quin és el teu client i amb qui estàs venent, no? I també que introdueixin la informació adequada per fer una selecció raonable de les activitats de joc. A més, a les empreses de joc d'atzar els demanem que introdueixin tots els mecanismes per evitar l'accés de menors al joc, en què sabem que és difícil, però que facin tot el que es pugui, per exemple, renovar l'autenticació dels jugadors mensualment, posar traves. També els demanem que dediquin un percentatge dels seus guanys a la prevenció, a la recerca i al tractament de patologies del joc. I que eliminin, ja s'ha parlat aquí, els bons de regal i els jocs en línia gratuïts. Els bons de regal i els jocs en línia gratuïts considerem que són els entrenaments pels futurs jugadors adults, per part dels adolescents. Comencen a jugar amb bons de regal i en jocs en línia gratuïts s'entrenen i quan tenen diners ja estan enganxats d'alguna manera. Bueno, són unes fotografies de bons de regals. Per el que fa a les polítiques públiques, les polítiques públiques les hem dividit en prevenció, en recerca i en regulació. Pel que fa a la prevenció, demanem que es facin campanyes de sensibilització adreçades a la població juvenil. És difícil fer campanyes adreçades a la població juvenil i és difícil aconseguir que canviïn actituds en els adolescents. Per tant, s'ha de parlar amb el seu mateix llenguatge audiovisual i s'ha de veure com fer-ho perquè entenguin el que els està dient. Ens agradaria que es contrarrestri la idea de guanys fàcils i que es promogui la mobilització de figures públiques que transmetin missatges positius sobre el que l'èxit és conseqüència del treball. És exactament el contrari del que està passant ara, no? Aquestes personatges públics el que han de fer és transmetre el missatge contrari, no? I a més, introduir els cursos en col·legis sobre el bon ús d'internet. I no només sobre el bon ús d'internet, sinó també del món del espectacle, del cine, del teatre, de la música. Això és un dels famosos. Ja lo irán descubriendo con nosotros. Y además, para hacer la partida más emocionante y más competitiva, también cada día habrá un profesional del equipo de Poker Stars. Hoy tenemos una de lujo. Y por supuesto, nuestro ganador de internet, el que ha cedido, como puede hacerlo usted, a través de www.antena3.com/pokerstars. Descargarse el juego es muy sencillo y luego ya hay que tener habilidad, ganar y venir a participar. Para entrar en Estrellas en Juego solo tienes que teclear www.antena3.com/pokerstars y verás todas estas secciones de póker. El European Poker Tour, por si quieres seguir el circuito europeo, la escuela de póker, por si quieres aprender a jugar. Y si pinchas en Estrellas en Juego, tienes acceso directo a la página para entrar totalmente gratis en el torneo y clasificarte. Te esperamos. Entre las novedades este año tenemos los secretos de los grandes jugadores del mundo del póker, pero del mundo mundial. Ya lo verán que vamos a aprender muchísimo este año. Y además una entrevista express con nuestros famosos. Y entre las novedades, tal vez lo más importante es que cambiamos los premios. Hay 4 premios posibles y además son acumulativos. Por ejemplo, para ir al Estrellas Poker Tour, al circuito español de póker de Poker Stars, se puede acceder ganando la partida, ganando al profesional que tengamos cada noche en nuestra mesa o llegando simplemente al mano a mano final con él, contra el profesional. Y luego está el gran premio. Como siempre, si ganas la partida eliminando a todos los jugadores de la mesa, al European Poker Tour. Esperamos más y les presentamos ya a los primeros participantes en esta temporada de Estrellas en Juego. Desplegamos el flop. Las 3 primeras cartas son Fátima de Melo. Es holandesa. Es abogada. Es campeona olímpica de hockey hierba con Holanda. Y es jugadora profesional del equipo de Poker Stars en Holanda. Nuestra segunda carta, nuestro primer invitado en este caso, chico, es Miguel Ángel Muñoz. Me da un poco de corte presentarle, porque todo el mundo le conoce a él mucho más que a mí, por ejemplo. El de Upadans, el de Ulises, el de Lope. Bueno, un pedazo de actor, de cantante y muy buen jugador de póker. Ojo, que voy cargado. ¡Vamos!
tercera carta, Carla Hidalgo, actriz y presentadora de televisión. Seguramente los aficionados del póker la conocen porque en La Sexta presenta el Campeonato de España de póker de Poker Stars, precisamente. Así que suerte para Carla, que es la que juega en casa. Y he venido a darlo todo. Ahora vamos a por el termo, ya, por la cuarta carta. Melendi tiene más discos de platino que tatuajes en los brazos. Si no, ahora le verán. Y le hemos rescatado de la gira, porque está en plena gira de verano. En esta ocasión, para esto, me presentaré como el pescadito de la mesa. Ja tenim prou. Jo volia analitzar aquest anunci de pòquer, són molt, molt típics, no? A les webs també hi ha aquesta part d'escola per aprendre, una part que es pot xatejar i et pots connectar amb els famosos o amb els experts, una part d'aprendre. I aquesta estètica de guanyadors, de gent jove, d'èxit, que es trataria doncs, de fer potser el mateix anunci, però al revés, no? I tots aquests famosos que participen, actors, presentadors, doncs gent que influeixen molt a lo que és a l'adolescència, no? També ens agradaria que com a política pública s'implementessin en els programes escolars a les matèries a matemàtiques, les matèries de probabilitat i estadística que s'ha comprovat que serveixen com una bona prevenció a l'adolescència per contrarrestar la influència del joc. També es podria parlar de la història del joc, dels trastorns i de les conductes preventives. I ens agradaria que es prohibissin les slots, ja s'ha parlat, en línia, i les apostes esportives creuades, que són els dos jocs d'atzar actualment més addictius i que s'acaben d'aprovar doncs, fa tres mesos. No? Com a prevenció també ens agradaria que es prohibís la publicitat del nom o dels productes de les empreses de joc, les marques i els logotips en els esdeveniments esportius i en els patrocinis dels equips, com hem vist abans, que sortien. I vetar la publicitat del joc en les webs, aplicacions i jocs destinats a la infància. També, com hem dit, incloure un telèfon d'ajuda per a persones amb problemes derivades del joc. Aquí tenim una foto. La recerca. Com a part de les polítiques públiques és imprescindible fer recerca i la manca de recerca empírica i d'avaluacions que garanteixen que les promocions de productes de joc no estan dirigides als joves és un obstacle molt important en una política socialment responsable. Per tant, demanem l'ajuda de tots per impulsar aquestes polítiques de recerca. Pel que fa a la regulació, ja termino, entenem que la regulació de la publicitat dels jocs d'atzar en línia s'ha de regular per llei, per un reglament i s'establir un marc jurídic de compliment obligat. I els aspectes del futur reglament que ens agradaria que hi hagués de la publicitat dels jocs d'atzar hauria d'incluir aquesta obligació legal d'informar dels possibles riscos, al igual que passa amb el tabac, proporcionar una informació necessària per poder fer una selecció conscient de les activitats de joc, que es prohibís l'emissió de publicitat de jocs d'atzar en les franges horàries de protecció infantil, que ara mateix hi ha excepcions, com són la retransmissió d'esdeveniments esportius, que es pot fer publicitat d'apostes, i també del bingo. I us poso un vídeo que es fa justament a l'hora de protecció de menors. ¿Y qué hiciste ayer? Pues me quedé en casita jugando al bingo. ¿Desde casa, al bingo? Pues claro, yo juego al bingo online en yobingo.es. Yo también juego al bingo online en yobingo.es. ¿Y yo? Yo también. Puedes divertirte y ganar dinero. Por fin puedes jugar al bingo online con total seguridad. Entra en yobingo.es y regístrate y pruébalo gratis. ¡Yo bingo! Jorge Javier, que no también llegamos? Es la mateixa horària. Que sí que llegamos, si cuando tú vas, yo bingo. Jorge Javier, casi no llegas. Que sí, programa. Que yo siempre llego, porque cuando tú vas, yo bingo. Recibe 20 euros de regalo con tu primer depósito. Entra y regístrate en yobingo.es. Demanem que es prohibi la publicitat de joc en línia en xarxes socials, es prohibeixen les alertes SMS a les aplicacions i als jocs adreçats als menors. Actualment els menors estan jugant a través dels mòbils i de les xarxes socials, amb invitacions de Facebook, és una de són les dues formes que utilitzen ells, i també amb el Twitter, hi ha aplicacions de Twitter
que no cal registrar-se ni és massa complicat. També ens agradaria que es prohibís la publicitat d'empreses de joc, ja hem dit, la marca, el nom i el logotip en el patrocini d'equips esportius. Bueno, aquí tenim una foto de... I això és una foto d'una pantalla d'una xarxa social molt adreçada a menors d'apostes. Creiem que s'han de regular i prohibir els productes de promoció en talles infantils, les samarretes esportives, i que no es regalin tampoc productes de joc, de promoció del joc en premis i promocions, i que es prohibeixin els llocs web de pràctica gratuïta o, si més no, els enllaços que van des dels llocs de pràctica gratuïta als llocs reals. I també que els cercadors puguin marquin els anuncis com aprovats. Aquesta és una web de pràctica gratuïta. S'ha de regular les imatges o sons que estimulen a la despesa, com són els diners que cauen, les músiques, els riures, totes aquelles condicions que fan que s'estimuli. I també que... El que estic dient està a la legislació d'altres països, no ens hem inventat res, no és una cosa del CAC, això és una cosa que està a altres legislacions. Que no participin a la promoció persones que tinguin o semblin tenir menys de 25 anys, ni tampoc, com hem dit ja abans, participació d'herois de l'esport, prescriptors, referents socials, admirats pels joves, els infants i els adolescents. Aquí no hi ha so, però és un anunci de casino. No, que hi ve una mica d'estètica, de gent jove, exitosa, amb molts diners. I si són grans, doncs estan, també són molt rics. No? Tots aquells elements gràfics, no pararé de dir, però ho torno a dir, gràfics orientats a menors, animals, músiques, famosos, tot el que té a veure, sobretot amb infants, i que es faci una declaració d'advertiment visible sobre els riscos potencials associats al joc excessiu i a la informació sobre les possibilitats de guanyar. Aquest és un altre vídeo molt dirigit a menors, no? Welcome to Jurassic Park. Finalment, demanem que es introdueixi una pantalla de color als anuncis, igual que passa amb els medicaments, amb una il·locució que indiqui que això és un joc d'atzar, pot generar addiccions, informis de les condicions de participació. Res més, moltes gràcies. Bueno, bon dia, moltes gràcies. Jo abans de començar amb la taula rodona volia fer un agraïment molt especial a Maria Josep Soler, perquè ha sigut tan generosa de compartir tots els seus coneixements mentre estava fent la tesi doctoral i hem pogut fer aquest, crec que parlo en nom dels meus companys de grup de treball, doncs tota aquesta informació, tota aquesta experiència l'ha volgut compartir amb nosaltres, si no, no hauria sortit un document tan rodó com el que ha presentat. Jo em quedo de tot el que s'ha dit i que ara tornarem a parlar amb els nostres expertos, amb el que ha dit la consellera Figueres, no arribem tard. I això és molt important. I per això és tan important tenir una jornada com avui amb reflexions i amb experts que estan a la taula i fora de la taula, aquí que també parlaran. I també que estem parlant d'un fenomen polièdric. D'alguna manera el professor Xòlit també ho va dir. El joc online, l'addicció al joc, doncs comporta a la família, no solament als menors o als addictes que ja tenen una certa edat. A més, tota aquesta etapa en què està silent el problema, entre 6 i 8 anys, per això no arribem tard. Doncs ara tenim una oportunitat i tenim aquí a la taula
tres experts de primera línia. Tenim la doctora Susana Jiménez, coordinadora de la unitat de joc patològic de l'Hospital Universitari de Bellvitge, que també ha col·laborat amb nosaltres, el senyor Eduardo Antoja, del grup CIRSA i president de l'Associació Espanyola d'Operadors Online, que està aquí, que sempre miro al lloc contrari, no, no? Perdó, és el senyor Antoja, perdó, és ell? Hi ha un petit error, no online, en general. Ah. Sí, jo represento presencial i online, també. Perfecte, ara ens ho podrà explicar perfectament. I ara sí, tenim el senyor Francesc Perandreu, president de l'Associació Catalana d'Addiccions Socials, ACENCAS. Tinc uns currículums impressionants dels tres ponents d'avui, però jo he tallat una mica i quan talles i retalles, doncs igual m'he deixat alguna cosa important, que em perdonin. Com que soc catalana i l'he rebut en castellà, jo llegiré en castellà les parts més rellevants que crec. La doctora Susana Jiménez es actualmente, como decía, coordinadora de la unidad de juego patológico del Servicio de Psiquiatría del Hospital Universitario de Bellvitge. También es profesora asociada de la asignatura de Psicología de la Facultad de Medicina de la Universidad de Barcelona e investigadora del Instituto de Investigación Biomédica de Bellvitge. Es doctora en Psicología por la Universidad Autónoma de Bellaterra y máster en Medicina Conductual. Ha participado en múltiples publicaciones sobre juego patológico. Yo entre 2012 y 2014 he contado medio centenar. Lo que sí que les sugiero es que si tienen, y realmente debe ser muy interesante poder consultarlos, o bien a través del CAC o directamente a través de ella, seguro que les pueden dar la relación de todos esos estudios. Entre los proyectos de investigación en los que ha participado activamente, por citar solo alguno de ellos, el del Instituto de Biomédica de Bellvitge sobre análisis de la conducta de juego en adolescentes y jóvenes de lo social a lo patológico. También ha realizado múltiples estancias en centros de investigación extranjeros, por ejemplo, en la Universidad de Carolina del Norte, en Estados Unidos, y o en la Universidad Canadiense de Montreal. Y además es editora académica de Plus One, desde 2013. Doctora. Estupendíssima. Molt bé, moltes gràcies. És per mi un plaer estar aquí amb tots vosaltres i en primer lloc us vull felicitar per aquest document que em sembla interessantíssim i que tant de bo que serveixi de guia doncs, pel que cal fer, però ràpidament, ja a partir d'ara, respecte a la regulació de la publicitat. Bé, i també agrair-vos haver-me convidat, especialment a la Carme Figueres i bé a tots vosaltres. Aviam, doncs tinc una presentació d'uns 15 minutets. Algunes de les coses que us presento doncs, també ja s'han comentat aquí, o sigui que podrem anar més ràpid. He titulat la presentació d'aquesta manera, Publicitat i joc, una relació complexa. En primer lloc, volia començar, que aquí ja també s'ha comentat, doncs, quines són les causes no, del joc patològic o del trastorn de joc com es coneix ara. Se sap que és un trastorn multicausal en el que interactuen factors de risc psicològic, biològic i ambiental o social. Des de la perspectiva doncs, de factors biològics s'han descrit disfuncions dels sistemes de neurotransmissió, alteracions electroencefalogràfiques, antecedents de trastorn per dèficit d'atenció a la infància, i etc. Potser doncs, treballs molt recents doncs, ja apunten que podrien existir polimorfismes, variacions genètiques, especialment relacionades amb receptors de la dopamina. Des d'un punt de vista psicològic s'han descrit factors de risc com alteracions o problemes de regulació emocional, també s'ha comentat aquí, elevada impulsivitat i cerca de sensacions, nivells elevats d'excitació, d'arousal, la implicació de l'estat afectiu, la implicació també de determinats estils cognitius, dèficits en solució de problemes i també trets de personalitat més enllà de la impulsivitat. Per exemple, un tret de personalitat clau de risc sembla doncs, els dèficits d'autodirecció, és a dir, la baixa capacitat doncs, per prendre decisions, per planificar doncs, els teus objectius, les teves fites vitals, en definitiva, portar les regnes de la teva vida.
I respecte als factors ambientals, que serà el que comentarem avui, doncs s'ha descrit la importància de l'edat o el gènere, també el meu company, el Mariano Cholid, ho ha comentat, l'exposició o l'edat d'inici precoç en el joc també s'ha comentat, la Carme ho deia aquest matí i és un factor clau, el procés de socialització, l'ambient familiar de joc, l'accés fàcil, la disponibilitat, també s'ha comentat, tots els estudis epidemiològics coincideixen en aquest aspecte, la implicació de les experiències vitals estressants com a desencadenants d'una conducta patològica de joc i també la publicitat. Bé, en les darreres dècades, doncs, el joc, ho hem dit també, doncs, ha patit una expansió molt important i la tendència continua augmentant, bàsicament per la introducció de les noves tecnologies i del joc online. La població jove, també s'ha dit, és especialment sensible als problemes de joc i les taxes de prevalença són superiors a les observades en població adulta. Els estudis apunten a un 5% de població adolescent i jove amb addicció al joc, amb una conducta de joc patològic, i un 9% presentarien algun símptoma d'aquesta conducta addictiva, el que coneixeríem com joc problemàtic. Diferents estudis, també, ho hem dit i s'ha comentat molt bé a la taula, la Maria Josep, demostren que l'impacte de la publicitat sobre les conductes i actituds és molt significatiu i especialment en població de nens i d'adolescents. I en aquests darrers anys la connexió entre el joc i la publicitat, tots hem estat testimonis, ho hem vist aquí molt bé, aquest dematí ha anat augmentant i evidentment els missatges respecte al joc sempre són positius i bé, amb una càrrega i amb un contingut molt atractiu. Aquí veiem un exemple i n'hem vist molts aquest dematí. I què explicaria, no?, l'associació entre publicitat i joc? Com emmarcaríem els psicòlegs? El Mariano també ha estat presentant aquesta vessant més psicològica, no?, de l'addicció al joc. Doncs dins de la teoria d'aprenentatge social de Bandura, que suggereix, no?, que els individus, que les persones aprenem per observació de models i que posem en pràctica les conductes que aquests models representen. Aquesta teoria explicaria molt bé la importància i l'impacte de la publicitat sobre el tabac, l'alcohol i també el joc. I pensem que aquest anunci realment és un exemple molt bo del que estem dient. No ens preocupem que els nostres fills no ens escoltin, preocupem-nos perquè sempre ens estaran observant. Bé, també hem comentat, no?, l'estil de vida, l'ambient, el glamour dels personatges, tot això ajuda a que tinguem una percepció de risc disminuïda del joc i a més incrementa la possibilitat que imitem aquests models i això seria especialment important, com hem comentat, amb els adolescents. I aquest fet s'ha associat a la disminució d'edat d'inici en la conducta de joc i a la percepció positiva, com dèiem, d'aquesta activitat, que és valorada com una activitat excitant, que comporta un plaer, etc. També s'ha comentat la Maria Josep, no?, que la publicitat en els aconteixements esportius, i el Mariano també ho comentava, per estrelles, celebrities, té un efecte molt poderós, especialment entre els joves, i també s'ha demostrat que, més enllà d'aquesta publicitat, per exemple, la publicitat de loteria també té un impacte en els adolescents i els joves. En qualsevol cas, els missatges de publicitat, des d'un punt de vista psicològic, cognitiu, emocional, estimulen una sèrie de biaixos, el Mariano feia referència, al que, per exemple, coneixem com el pensament contrafactual. No? I si hagués apostat aquell número, no?, un cop ja ha passat aquella conducta, aquella activitat, aquella situació, ens plantegem què podíem haver fet per obtenir un resultat diferent del que hem tingut. També facilita els biaixos atencionals, recordem aquelles ocasions en les que hem guanyat o hem estat a punt de guanyar i oblidem totes les ocasions que hem perdut i també dèiem que provoca una excitació, una alteració emocional. Bé, aquí veiem les celebrities, els sponsors de joc patrocinant equips de futbol. I bé, altres estudis també apunten, no?, demostren més que apunten, aquesta clara relació entre el joc
en adolescents i joves i la publicitat, que a més tindria un impacte que afectaria a les seves característiques personals, a les seves relacions socials i especialment a les experiències primerenques en el joc, que hem anat dient també al llarg del matí, que és un aspecte importantíssim, un aspecte clau de risc per desenvolupar una conducta addictiva o problemàtica amb el joc en la vida adulta o ja doncs, amb una edat ja més avançada. Bé, l'esport també s'ha comentat doncs, que és utilitzat com un vehicle de promoció del joc, és a dir, produïm, facilitem amb aquesta situació una associació errònia, la Maria Josep ho comentava molt bé, no? Entre una activitat doncs, saludable amb una altra activitat que potencialment, evidentment no en totes les persones, i a més ja hem revisat que és el joc és un trastorn multicausal, però que evidentment té un risc potencial. Un investigador canadenc, un psiquiatre canadenc especialista en joc en adolescents, Derevensky, va identificar en un estudi en 2007 un 42% dels adolescents deien sentir-se molt atrets per la publicitat de joc. Griffiths, que és un psicòleg anglès que també és especialista en joves i sobretot addiccions a noves tecnologies, va observar que un 40% dels joves britànics havien iniciat la seva conducta de joc online com a resultat de la publicitat. Un altre estudi, amb una mostra de 1.500 individus, va observar que gairebé un 90% dels enquestats havien vist anuncis de joc i a més trobaven una associació positiva entre més freqüència de joc, més intensitat de joc i el fet de recordar més anuncis. Un altre estudi, en aquest cas del Canadà, també descrivia que el 90% de la seva mostra havia vist publicitat de loteries i que gairebé un 40% afirmava que el fet de comprar loteries bé, doncs es devia en aquests anuncis. O un altre estudi de 2002 també obtenia que un 20% de subjectes manifestava tenir o experimentar més ganes de jugar, més urgència de jugar després de veure publicitat de joc. Bé, per tant, si veiem que no són tants estudis, però n'hem vist uns quants, doncs que demostren en aquesta associació, el que podríem fer justament és utilitzar la publicitat com una estratègia de prevenció de doncs, pràctiques saludables amb el joc i sobretot amb la idea de retardar l'edat d'inici i de protegir en aquesta població vulnerable. Per tant, podríem informar a través d'aquesta publicitat de conductes de risc, de senyals d'alarma, de probabilitats reals de guanyar, tot plegat doncs, per facilitar que aquell adolescent, aquell jove, tingués una visió més realista del que és el joc. Aquí veiem un anunci que va en aquesta direcció, no? Anuncis segurs pels nens, els nostres nens es mereixen alguna cosa millor que ser les dianes de l'alcohol, el joc o el menjar, no? Escombraria, comida basura. O aquest un altre, protegim els nens, protegim l'esport, aturem l'allau d'anuncis de joc durant doncs, els esdeveniments esportius. Bé, una mica per posar com un punt d'humor a la presentació. Bé, d'humor no, perquè ja ho sabem tots, però bueno, per ser-ne conscients, aprofitem la publicitat doncs, per també saber exactament quines probabilitats tenim de guanyar. Doncs què és més probable, que ens toqui la grossa de la primitiva o que ens divorciem? Doncs la probabilitat de guanyar un primer premi, veiem que és aquesta, 0,00000, 31 de cada 100 vegades, i la de divorciar-nos és 18 de cada 100. Quants anys necessitaríem viure per guanyar la grossa de la primitiva? Doncs tenint en compte que l'esperança de vida de les dones és de 84 anys i la dels homes 79. Sabent que les dones viuen una mitjana de 30.937 dies i els homes 28.835 dies. Per guanyar el primer premi hauríem de jugar tots els dies de la nostra vida i a més viure 1.002 vides, de 84 anys en el cas de les dones, i 1.075 vides de 78 anys en el cas dels homes. I només així podíem jugar els 31 no, milions de vegades per poder guanyar el premi, el primer premi, vaja. Bueno, tenim aquí el Jaume el Conqueridor, que va néixer doncs, a principis del segle XIII, encara li quedarien 200 anys per guanyar la grossa de la primitiva. Jugant cada dia, exacte. Bé,
Bueno, ens estem plantejant aquest tema, és un tema importantíssim que requereix doncs, ja un debat o doncs, vaja, molt orientat i dirigit a avançar ràpidament i d'una forma decidida. En el tabac doncs, també l'evolució, sabem perfectament doncs, quina ha estat. També el Mariano comentava els anuncis del Marlboro, i aquí també l'he posat, doncs bueno, els primers anuncis de tabac, doncs els metges, els dentistes o els bebès, doncs bé, ens anunciaven i ens deien les virtuts del tabac, i ara tenim estudis doncs importantíssims que apunten i demostren doncs com ha estat de positiva doncs els anuncis antitabac a la televisió. Bé, i ja com a conclusions, doncs dic que existeix un acord unànime a la comunitat científica de que la regulació, restriccions i un codi ètic de la publicitat han de ser similars als que s'apliquen amb el tabac o l'alcohol, i que tots plegats hem de treballar en aquesta direcció per minimitzar, com aquí també s'ha dit ja començant aquestes jornades al dematí, de minimitzar les conseqüències potencials associades al joc. Bé, i potser ens pot semblar difícil, però entre el no toca mai o el sempre toca, potser entre tots podem trobar una manera d'entendre'ns. Moltes gràcies. Bueno, a nosaltres ens ha tocat comptar amb la seva presència i som molt afortunats. No tenim 1.000-2 vides, però anirem fent. Seguidament els presento al senyor Eduardo Antoja Giral, es ingeniero industrial de formación y como tal ha trabajado en empresas norteamericanas en el sector de la electrónica. En 1990 ingresó en el grupo CIRSA como responsable del área industrial y de producto. Más tarde ejerció como director de relaciones institucionales de este mismo grupo. 10 años después, en el año 2000, fundó la empresa Intrepid Consult para asesorar en materia de juego y ocio con presencia en las redes sociales. En el campo asociativo es presidente de Facomare, la Asociación de Fabricantes Españoles de Máquinas y Sistemas de Juego, y es vicepresidente ejecutivo de COFAR, la Confederación Española de Empresarios del Juego. Actualmente es presidente de honor de Euromat, la Federación Europea del Juego y el Entretenimiento, que tiene sede en Bruselas. Andaban. Muchas gracias. Bé, moltes gràcies per la invitació d'estar aquí. Jo sóc una mica el contrapunt, diríem, perquè no sóc catedràtic, ni sóc metge, ni sóc jutge, ni molt menys capellà. Jo represento aquí els empresaris, tant del joc presencial com d'una part, no tots, del joc online. Represento els espanyols que tenen llicències online, no els estrangers, que són els que més surten. I tinc de dir que estic bàsicament d'acord amb tot el que s'ha dit. L'empresariat hi està d'acord. Amb totes les recomanacions que s'han fet aquí, amb alguns matisos, evidentment, però hi estem d'acord. Per què? Perquè a Espanya s'ha fet molt malament l'entrada del joc en línia o del joc online. Dic que s'ha fet molt malament perquè va entrar per la porta de darrere, va entrar per la il·legalitat, almenys fora de la regulació. Alguns deien que era il·legal, altres deien no, és alegal perquè no està regulat. Escolti, què m'explica? Això no es pot fer. No es poden posar anuncis en els camps de futbol ni en la premsa d'una activitat que és joc pel fet de que aquí no estigui regulada. I llavors alguns ens deien, i vosaltres què feu, doncs, els que esteu en el món del joc regulat? Perquè, concretament, també tenim una mica l'estigma, fent un parèntesi, de que no hem sigut prou conscients de la responsabilitat social que teníem com a empresaris per una raó, perquè el joc presencial, casinos, bingos, màquines, escurabutxaques, etc., a Espanya han estat hiperregulades. No només deien el què i el com, sinó fins als detalls de com havia de ser tècnicament, els horaris, tot estava molt regulat. I llavors, no tots, però la majoria d'empresaris, tinc de reconèixer-ho, van dir, home, si ja hi ha una regulació, mentre ens movem dintre del marc d'aquesta regulació, ja n'hi ha prou. No n'hi ha prou. Jo dic, no n'hi ha prou. I aquest és el missatge que en el segle XXI hem de donar constantment. No n'hi ha prou. No n'hi ha prou en complir les regles de circulació per no tenir accidents. Per tant, ens hem de tenir, i això és un mea culpa, d'alguna manera, més consciència, tots plegats,
no només l'empresariat, sinó també els reguladors, tant nacionals com autonòmics, sobretot els nacionals, de que tenim una responsabilitat social perquè hem de protegir a tothom. Dit això, llavors, què ha fet la Direcció General d'Ordenació del Joc? Molt de teatre. Mariano i jo estem tots dos en el Consejo Assessor de Juego Responsable. Amb què els assessorem? Jo no ho sé exactament. Amb lo important, no. Les decisions importants, Mariano, les tomen sin consultar-nos. Després de l'última reunió, que va ser el dia 22 de juliol passat, una setmana després van enviar un informe a totes les comunitats autònomes excusant-se amb la Ley General de Unidad de Mercado, en què els hi feien una sèrie de recomanacions. I algunes d'aquestes recomanacions són: no s'ha de posar límit al número de casinos, ni al número de bingos, ni al número de salons, ni al número de màquines, ni al número de res. No hi ha d'haver distàncies mínimes entre establiments. Però què volen? Convertir Espanya en un gran casino? Fora de qualsevol enteniment? Realment no ho entenem. Això no ho entenem. És clar que a dins del Ministeri d'Hisenda, que és on estan, també està la LAE. La LAE no s'ha adherit en el Codi de Conducta per la Publicitat, i ho van dir públicament el dia que ens el van presentar. Nosaltres volem seguir utilitzant nens per la nostra publicitat. I com que el Codi diu que no es poden utilitzar, ells no s'hi han adherit. Deia Mariano Cholis al principi, llegamos tarde? No, és que no llegamos, crec jo. Perquè hi ha una regulació de publicitat i promoció que s'hauria de fer i que encara no està feta, dos anys després d'haver donat les llicències, que diuen que la trauran ara però que encara no l'hem vista. Hi ha un punt, si em permets, on està aquest? A mi em preocupa més que la publicitat, inclús, el tema de les promocions, de la promoció del joc. Hi ha gent que s'ha escandalitzat, amic Pere Andreu, perquè hi ha bingos que conviden a esmorzar o que per 16 euros et donen cena, cartones i copes, no sé què. Però si això és de nens, a veure. I tret els noms dels anunciants, però tots són empreses de joc online. Apuesta ahora en directo, regístrate, 100% de bono de bienvenida hasta 100 euros, 100 euros, 600 euros, un altre. En el pòquer, si ho ampliem, 1.000 euros de bonus d'entrada. I va haver-hi, a més, el cas fa un parell de mesos d'un casino online que van anunciar que tot el que es perdés durant aquell dia ho compensarien. O sigui, que ningú perdria aquell dia, ningú perdria res. Al cap d'una hora van haver de retirar la promoció. No sé si els va fer retirar o va ser estratègia, però la van fer. 5.000 euros de benvinguda. Però d'on ve tot això? S'ha parlat dels jocs socials, s'ha parlat dels jocs gratuïts. Gratuïts no hi ha res en aquesta vida. Aquí la gent comença a jugar. Això és un portal que se'n diu Mundijuegos, que és molt conegut, que hi poden jugar adolescents, no hi ha cap limitació, i que aquí, si us hi fixeu, els jocs que surten aquí, doncs hi ha bingo, hi ha ruleta, hi ha de tot. És gratis. No hi ha premis, però és com en el Candy Crush, és gratis fins que t'encalles, fins que se t'acaben els bonus, els cartons, i llavors els has de comprar amb diners. Això és la segona porta falsa d'entrada cap a un joc online que molta gent es pensa que és un gran negoci personal, que es podrà fer professional, que podrà canviar-li la vida, o almenys que és un entreteniment barat. No és un entreteniment barat, és un entreteniment molt car, molt car. Vull acabar ja, simplement, en aquest moment el joc online està en mans de 4 o 5 empreses, totes radicades a fora d'Espanya, que ja estaven aquí actuant il·legalment i que en el moment que es va fer aquesta regulació, contra tot el que havia demanat tota la indústria i contra el que s'havia fet a Itàlia i contra el que s'havia fet a França, doncs els hi van posar la catifa vermella i van dir: tota aquesta base de jugadors que teniu la podeu traspassar cap aquí. Inclús l'anècdota és que es va col·lapsar l'ordinador de la Direcció General de Seguretat, o com en diguin, els del DNI, perquè com que s'havien de verificar tots els DNIs, en un sol dia es volien verificar 150.000 DNIs i es va col·lapsar l'ordinador del Ministeri de l'Interior.
Què volem nosaltres? Nosaltres volem que les coses es facin bé. Nosaltres no volem que la gent s'arruïni jugant. Nosaltres volem que la gent disfruti, s'ho passi bé jugant, perquè volem clients per molts anys. I per tenir clients per molts anys, tant en els bingos, en els casinos, com en les escurabutxaques, com en el joc online, el que els hem d'oferir és que entenguin què els estem oferint, que prenguin una decisió conscient i que a partir d'aquí juguin fins on vulguin jugar. I res més. I ara apuntant-me, m'agradant molt el que has explicat de la primitiva, perquè jo posava un altre exemple. Jo sempre deia, si vols comprar uns números de l'Euromillones del divendres, compra'ls el divendres, no els compris el dilluns, perquè la probabilitat que tens de morir-te entre el dilluns i el divendres és 100.000 vegades més gran que la probabilitat que tens que et toqui, no? Sí, doncs, ja te l'havia sentit. Me l'havia sentit, oi? Bueno, doncs res més, moltes gràcies i passarem ja. Moltíssimes gràcies per la seva claretat i segur que al torn de paraules n'hi ha moltes per vostè. I ara el nostre tercer convidat, Francesc Pere Andreu Mata. No, aquí tots, encara que no estiguin complerts, ja ho he avisat. És fundador de la primera associació de ludòpates de Catalunya, ACAL, també de Abatal, que és l'associació barcelonesa, president d'ASENCAS, Associació del Centre Català d'Acció Social, és terapeuta grupal d'autoajuda i per la prevenció de recaigudes i de famílies en addiccions conductuals, Premi Ciutat de Barcelona, o sigui que tampoc està gens malament, no? Per el seu treball en ludopaties, és autor del llibre Juego i conductes responsables en adolescentes i calcula que en tots aquests anys haurà tractat 4.000 persones per ludopaties o unes altres addiccions comportamentals. Més o menys. Doncs el seu torn. Gràcies. Però repeteixo, comparat amb aquests currículums, millor deixem el meu estar que no. Bé, gràcies per invitar-me abans que res, perquè és un plaer. Jo represento l'altra banda, no el sector, no el clínic, jo represento el client. Sí, se suposa que represento el que rep sempre. Nosaltres rebem, sempre. Passi el que passi, perdem. Passi el que passi, rebem. Molta gent es podria pensar que nosaltres som prohibicionistes. I això està molt lluny de la realitat. No som prohibicionistes. No creiem en les prohibicions. El joc és una activitat d'oci, com qualsevol altra, però que, evidentment, al igual que moltes altres activitats que desenvolupa el ser humà, pot tindre en alguns casos unes connotacions negatives. I aquí és on nosaltres evidentment demanem que s'apliqui rigor i s'apliqui serietat. I amb el tema de la publicitat és possiblement, segur, el tema on més en sèrio parlem. No? La publicitat no és nova. Jo ja recordo de petit una publicitat que parlava de joc, que era Los Juegos Reunidos Hyper. I ja es parlava juegos. I hi havia una ruleta allí dintre i se li regalaven un nen una ruleta perquè aprengués a jugar als 8 anys a la ruleta. Hi ha frases mítiques. La ilusión de todos los días. No diga 11, diguis aquesta frase i tot el món ho sabrà. O hi ha inclús campanyes mítiques, personatges, que han indicat com el calvo de la Navidad, el calvo de la loteria. Vull dir, tot el món, inclús aquí va haver-hi quasi vaga en aquest país quan van deixar de treure el calvo. Per Déu, aquest senyor tenia inclús un contracte, no podia fer ni pel·lícules. Per què era? I se'l va associar en el joc. El problema de la publicitat és que la publicitat que s'està fent avui en dia, i no parlo només de la publicitat online, cuidado, per nosaltres la publicitat és global, és una publicitat basada en un concepte molt simple, que és l'èxit. I l'èxit, a través d'aquesta publicitat es valora únicament en cuánto tienes, cuánto ganas y cuánto puedes gastar. S'eliminen valors personals, s'elimina l'esforç i només prima un sol valor, l'opulència. Nosaltres quan veiem anuncis d'una illa dient juga, i podràs viure en aquesta illa, o em sembla que ha sigut tu, Mariano, que has, aquell de ¿dónde nos encontramos? La isla, luego la mía, ya te la dejaré a ti para que vayas con...
no passa nada, jo també la gané. És que, a veure, són publicitats irreals, però també hi ha publicitats irreals més petita escala, com un anunci d'una empresa online de pòquer que era entra, juega i gana. Senyors, això és irreal. Això és publicitat fraudulenta, igual que l'illa, exactament igual. És impossible assegurar que guanyaràs. Parlem de l'atzar. Llavors, la publicitat, què és el que ha fet? Ha eliminat l'atzar. L'ha eliminat. Ha convertit el joc, i en alguns jocs, concretament, ho ha sabut fer molt bé, això us té de reconèixer, com és, per exemple, el pòquer, l'han vengut com un esport. Inclús s'ha escoltat, i això és real, la humorada d'intentar demanar que els Jocs Olímpics, l'entrada del pòquer com a esport olímpic. Vull dir, això ja és una humorada. És a dir, un esport fumant un puro, prenent-te un whisky i, perdó l'expressió, en calçotets. Sí senyor, això és esport. Vull dir, és que estem ratllant en alguns moments lo esperpèntic. Perquè la publicitat té en aquests moments l'èxit que té, sobretot amb la gent més jove, perquè t'ofereix la possibilitat de no ser igual que els teus pares, de no ser un treballador, perdó per l'expressió, fracassat, de ser una persona rutinària, de ser una persona vulgar, de ser una persona conformada, perquè jo no vull ser així, jo vull ser triomfador, com el Rafa Nadal, o com el Messi, o com el Cristiano Ronaldo, és igual. Poseu-li l'heroi que vulgueu. Curiosament, no he vist cap anunci de joc que tingui un intel·lectual com a base de l'anunci. És curiós. Cap investigador. Sempre són deportistes d'èlit, perquè representen l'èxit, el diner, ràpid, no diria mai fàcil, però sí ràpid, triomfador, ben vist, tabletes, sí, el que tots els joves volen assumir, la llei del mínim esforç. El que realment genera la publicitat avui en dia amb els jugadors és una addicció, però és una addicció, perdó, a un somni impossible. Es converteixen en addictes a l'evasió. Quan tu compres un bitllet de la loteria per comprar-te-la, a veure si et toca la illa, tots sabem que no ens tocarà la illa. Després explicaré un cas real d'un pacient meu que a la millor es pot entendre millor. Però aquella setmana que dura entre que ho compres i ve el sorteig, la persona no deixa de somiar, no deixa de pensar què farà. És això, és el que un és addicte. Si això s'ho traslades a les edats de l'adolescència, evidentment això s'empitjora. Perquè ja hi ha somnis, ja hi ha una visió del món més esgada, més irreal que en el cas de l'adult, no sé si per sort o per desgràcia. I això s'agreuja. Però és això realment el que genera? Jo vaig tindre un pacient meu que era jugador de jocs presencials, però també era jugador de cupons de la 11. I el que va fer li va costar la seva parella. Es desperta un dia i recorda un número. El té aquí gravat. Baixa, es vesteix, baixa corrents, veu aquest número, compra tota la sèrie. El pitjor no és que comprés la sèrie, el pitjor és que va treure 100.000 pessetes de la cartilla, sense, evidentment, comentar-li a la dona, i va donar l'entrada per un Mercedes. Evidentment va perdre, evidentment no va sortir aquell número, evidentment la dona es va emprenyar com una mona i li va dir, nen, camí. Què és el que va passar? És molt simple. Ell, la nit anterior, havia comprat, tot i que ho tenia prohibit, un número del sex, aquell número li va quedar gravat a la memòria, a la retina, el seu subconscient el va treure somiant, es va despertar en un moment que aquest somni el tenia present, simplement va ser això. Però aquesta màgia és el joc. Si agafes llavors la publicitat, que ho potencia a límits, i les imatges potencien aquest èxit, aquest Mercedes, és a dir, jo només seré feliç si tinc un Mercedes. És igual el que pensi la meva dona, els meus fills, és igual. Jo necessito un Mercedes, jo.
jo. El joc, penseu que sempre és individual, mai és col·lectiu. Les ànsies són personals, els desitjos són personals, mai són col·lectius. Hi ha un punt que les tres persones que abans han parlat, quatre, m'entejo, que abans han parlat abans que jo, ho han comentat, però és que no voldria deixar de fer-ho perquè a nosaltres sí que ens preocupa moltíssim. Són dos temes, concretament un són els bonus. Els bonus realment, jo no m'imagino, i aprofitant que està aquí un directiu de CIRSA, jo no m'imagino a un director, o ex, perdó, a un exdirector, jo no m'imagino a un treballador de CIRSA, per exemple, sortint pel carrer a buscar clients. Escolti, vingui a jugar en aquesta màquina d'aquest bar perquè li donarem 10 euros per jugar. Jo no m'ho imagino, no m'imagino el casino de Barcelona regalant, sortint al carrer a buscar. Escolti, molt vindre al casino, li regalem l'entrada i a més 100 euros. No m'ho imagino. És com... Està prohibit. Ara ho ha dit. No? Jo sempre li havia dit a l'Eduard una frase que deia: si algun dia surt una samarreta en un dibuix d'una màquina escola butxaques i que posi a baix: CIRSA quiere que juegues a esta màquina, CIRSA la tancaran. CIRSA la tanquen, de debò. Vull dir, li cabria un paquet enorme. Per què? Llavors, ara tot està permès. Per què? Els bonus és un engany. No t'estan donant cèntims, sisplau. T'estan donant un apunt que tu no pots tocar. Cuidado, no el pots tocar. Serveix simplement perquè aprenguis a perdre. Això és molt important. Tens d'aprendre a perdre. Això és el que t'estan regalant. Això és un punt que ens espanta molt. I després són els banners. Els banners és una invasió de la teva intimitat. A mi em molesta molt estar navegant per internet i que m'apareixi casino tal, el Santa Mònica, el no sé què, l'altre. Bueno, jo no vull casinos, per què? Evidentment, és un missatge continuat i que ha arribat un moment en què la societat ho veu, doncs, bueno, com algo, jo diria que normal, com algo quotidià. Vull dir, ja no seria estar donant molta més importància, però sí és cert que en aquests moments els addictes al joc online, en 2 anys un jugador pot convertir-se en addicte. Amb el joc presencial se'n tarden 4. És molt més ràpid el joc online en instaurar-se. Això es vol dir alguna cosa. És més complicat de sortir, perquè jo puc jugar des d'on vulgui, no tinc de desplaçar-me. Jugo des de casa meva, des del quarto de bany, des de la més pura i dura intimitat. No estic carregant contra el joc online. No estic demanant ni demanaré mai la prohibició del joc online. És una realitat. I tot i que hi ha gent que diu: home, és perquè vosaltres com a associacions no demaneu la prohibició. Pues per algo molt simple. Jo treballo amb moltes addiccions. Treballo l'addicció al sexe. Què faig? Prohibim el sexe? Demano la prohibició del sexe? A veure quin fa cas. Treballem amb compradors compulsius. Què li dic al Corte Inglés? Que tanqui les portes? A part de fotre'm a riure com un boig, em fotrien 2 tiros al cap, directament. Teorien el premi, Ciutat de Barcelona. No, directe, directe. I en definitiva, ja acabant, en queda 2 paràgrafs. Jo crec que la publicitat té de fer referència bàsicament a una activitat lúdica responsable. No basta en regular un anunci de 4 mil·límetres per 3 mil·límetres. Mariano, cuando vayas allí a Madrid, dales en la cabeza porque es que no les entra, no hay más, no tienen más, no les da para más. No basta. Y encima, y a sobre, que a mí me fa mucha gracia, en això us acabo, juego seguro. ¿Això es vol dir que hi ha un joc insegur? ¿De qui és responsabilitat el joc insegur? Perquè el joc responsable, entenc que hi ha l'antònim, que és el juego irresponsable, que depèn del jugador. Però si jo com a administració poso joc segur, qui és el responsable del joc insegur? Evidentment, qui patrocina el joc i qui el publicita. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Bueno, s'han ficat a la taula moltes reflexions, molts reptes, joc responsable. En teoria hem d'acabar a 2 quarts, però la consellera
Figueres ens deixarà una miqueta més abans de fer la cloenda, perquè tenim molts experts que estan també aquí amb nosaltres i que han participat d'aquest document. O sigui que obrim ja el torn de paraules. Qui vol començar? Sí? Ricard Cayuela? Hi ha un tema que m'he deixat al tinter que m'agradaria molt breument afegir. Aquí no hem parlat massa bé de la Direcció General d'Ordenació del Joc, però compta amb les comunitats autònomes i compta amb la Generalitat de Catalunya. En els estadis de Catalunya, hi ha nanos allà veient el partit, està sortint publicitat d'empreses de joc que en principi diuen que només és apostes per... No, no, no. Allà diu pòquer i diu bingo i diu tot això. I això està sortint en un lloc físic. Per tant, la competència per mi és de la Generalitat de Catalunya. Per què miren a altra part? Això no ho sé. Però jo crec que aquest és un tema que també no ens n'hem d'oblidar. A Madrid ho han fet molt malament, però aquí també estem de vegades tancant els ulls i no els hauríem de tancar. Un comentari, seguint una mica el fil del que acaba de dir l'Eduard amb la Generalitat de Catalunya, i ara sóc conscient que el que diré no em generarà amics. Una de les grans, i perdó per l'expressió, aberracions que nosaltres hem vist amb el joc i amb la publicitat de joc és amb la grossa de la loteria de Nadal de la Generalitat de Catalunya. S'està venent la grossa apel·lant al sentit nacionalista d'un país. I això trobem que és denigrant. O sigui, tu pots vendre una loteria pel motiu que tu vulguis, però apel·lar que juga amb mi perquè hi sortiràs guanyant, home, escolti'm, aquí, no és que hi sortirem guanyant tots, no, surt guanyant vostès, sisplau, diguem les coses com són, no? Llavors, aquest tipus de publicitat que s'arriba inclús a apel·lar a aquest sentiment nacionalista ens està fent mal, realment molt mal, perquè la visió que s'està donant del joc no és només innocua, sinó que a més, si no jugues aquí ets que no ets patriota, eh?
Nosaltres els casos més joves que tenim són de 16 anys. També és veritat que és un centre d'atenció d'adults, però que també doncs, atenem a partir dels 14, vull dir que ja estaríem veient nanos més joves. Però a partir de 16 anys sí. A més, el que estem veient amb el joc online és que bueno, està arribant a diferents sectors, a sectors que habitualment no semblaven doncs, tan vulnerables o com a mínim doncs, en les mostres, la casuística que teníem, que en aquest moment li comentava el Mariano, tenim 3.105 casos molt ben estudiats, consecutius, i el que estem veient és que ara comencen a estar a consultar noies joves, que és molt poc habitual perquè ja sabem que les dones comencen amb una edat més tardana, doncs ara tenim noies de 21 i de 22 anys que ja doncs, consulten amb una addicció franca, que han tingut una evolució rapidíssima, això sí que és similar com en el cas de les dones més grans, amb un o dos anys ja presenten tots els símptomes, i també estem començant a veure persones molt grans. Ens ha arribat un cas d'un senyor de més de 80 anys que bueno, doncs està jugant online, determinats estressors vitals, problemes de mobilitat i una relativa situació d'aïllament, que no, que la família està per ell, però que, bueno, que doncs és complicat, no? Avui en dia està molt pendent per les feines i per l'estrès que portem, doncs està molt pendents dels nostres avis, doncs ha començat a jugar des de casa i també ràpidament doncs, amb un problema molt seriós de joc. És a dir, que amb el joc online probablement i de forma molt ràpida veurem altres perfils. Que potser abans, Ricard, preguntaves aquest matí si s'observaven perfils diferencials. Nosaltres, ara fa un parell d'anys, vam publicar un estudi comparant una mostra de jugadors per internet amb presencials i realment en el perfil de personalitat i psicopatològic, emocional, no observàvem diferències, però sí a nivells sociodemogràfics. Més joves, amb estudis universitaris, això sí que es veia. Amb més deutes, o sigui, sí que la conducta de joc era diferent. Apostes mitjanes doncs, molt més importants, les apostes màximes també, deutes també, etc. Però en el perfil, aquests trets de vulnerabilitat de base que comentàvem, de personalitat, etc., en aquí no. Però en canvi, com us dic, s'està extenent altres sectors de població que aparentment doncs, no presentaven tant risc. Hi ha una qüestió que havia plantejat Maria Josep, en nom del grup, com conclusions del grup, la regulació, la possibilitat d'una regulació obligatòria com ja es du a terme amb l'alcohol i el tabac. Jo no sé si la taula podrien dir alguna cosa a propòsit i algú més si vol reflexionar sobre aquest. Home, evidentment, estàs parlant d'alcohol i tabac, els dos estan regulats, els dos tenen publicitats restrictives degut evidentment a les conseqüències negatives que comporten alguns dels seus usuaris. El joc està evidentment amb la mateixa consideració o tindria que estar amb aquesta mateixa consideració. Repeteixo. Encara no està. No, a veure, és que en aquests moments a nosaltres el que ens preocupa és una paraula que es diu autocontrol i que algú em tindria que explicar com una empresa pot autocontrolar la seva publicitat, perquè jo encara no ho entenc. Però això és més difícil que a mi em toqui la primitiva, que jo ho entengui. Totalment. Em tardaré més de 1.200 vides en saber-ho. Com una empresa que defensa els seus interessos econòmics pot autocontrolar. O sigui, la publicitat en aquests moments està en mans d'una gestió d'autocontrol. Mentre això es passi, no hi haurà una regulació. A veure, autocontrol, hi ha una associació que es diu Autocontrol que té més de 600 socis i que és la que administra els codis ètics i en el cas del joc, com que no hi ha una regulació, doncs administra el codi ètic. Es fa pel que en diuen el copy advice, 335 euros, em sembla que és el cost de cada un, o sigui, cada vegada que fas un anunci has d'anar allà a pagar 335 euros. Se'l miren i amb el plaç d'una setmana, si no diuen res, és que no hi tenen res en contra. Això de què et protegeix? De que et vingui un altre i denunciï que aquella publicitat és incorrecta. O sigui, si ells et donen l'ok, ja tens allò pata blanca, que diuen els francesos, no? Pata blancs. Ara bé, allà no hi són tots, és voluntari en aquest moment. Per tant, els que hi són, Circe hi és, amb tota la seva activitat online, els espanyols hi són tots, però no hi ha la LAE,
No, és clar, no hi ha alguns dels estrangers, llavors dius, és que som tontos o què, d'estar allà? Perquè això per una banda. Per l'altra, si em permet, voldria fer una petita matització a el que ha dit la consellera Carme Figueres respecte a les competències amb el joc online de la Generalitat. La Generalitat sí que té competències de joc online si no transcendeixen de l'àmbit de Catalunya. Concretament, la Comunitat de Madrid ha regulat el joc online dintre de la comunitat. Per tant, jo dic, sigui online o sigui offline, si en un estadi t'estan anunciant pòquer a les 4 de la tarda, jo crec que alguna cosa es podria fer. Per què no ho denunciem, els que no ens anunciem allà? Perquè no ha de funcionar així la societat, no ha de funcionar per denúncies d'uns contra els altres. L'administració té uns recursos, l'administració té unes obligacions i crec que hi ha coses que s'han de fer d'ofici. Mal està que hàgim d'anar nosaltres a denunciar l'altre perquè fa no sé què, doncs t'ho has fet i ja hi som. No, jo crec que d'ofici aquestes coses s'haurien de poder fer. Sí, bé, jo claríssimament penso que hauria de seguir les mateixes directrius i la mateixa regulació que l'alcohol i el tabac. I realment el que he tingut ocasió de revisar extensament per presentar aquest dematí, doncs, arribo a aquesta conclusió en base que els investigadors, doncs, que són experts en aquest tema, doncs, també estan d'acord que s'ha de regular seguint aquestes directrius. Passa que no sé si estem molt lluny encara d'això, sembla que sí. Falta voluntat política. Moltes. I escassa consciència social. Sí, endavant.
Jo voldria fer una reflexió que em feia quan es parlava d'això. Quina és la motivació que porta la gent al final, a demanar tractament? I algunes vegades, o massa sovint, és l'econòmica. És que ja està fent mal a l'economia familiar. I les economies familiars han depengut més tradicionalment, no ara potser tant, però han depengut més dels homes que de les dones. I per això arriba el moment en què diuen, noi, has d'anar i fer alguna cosa. Podria ser, no sé si en Francesc em dirà que estic totalment equivocat, segurament sí, però... No, és una part, no és l'única part, evidentment. Des de l'associació, home, és molt menor el número de dones que històricament ens han demanat ajuda, però es té de comptar un factor molt important. Quan l'home és l'addicte, sempre, quan un 95% dels casos ve acompanyat de la dona que l'ajuda. Quan és al revés, només un 5% dels homes acompanyen a la dona. I això en totes les addiccions. Si ja et parlo d'una altra addicció, deixem-ho estar, perquè t'ho juro que tindríem problema. Encara seria més greu. Sí, nosaltres treballem l'addicció al sexe. Es podeu imaginar que una dona mai vindrà acompanyada d'un home en aquest cas. Els homes sí, els homes venen. En addicció al sexe venen acompanyats de les dones. Algo que nosaltres també hem vist és que darrere d'una dona jugadora, en molts casos, hi ha una història de maltractament psicològic. És a dir, un matrimoni rutinari, un maltractament psicològic, un menyspreu d'aquella dona, i que ens busca una sortida emocional a través del joc, simplement. Però és molt difícil que una dona demani tractament, molt més difícil que un home. Repeteixo, perquè l'home rep ajuda des del moment en què ho diu. La dona rep insult. És masclista el joc, és així. Sí, bé, seguint una mica aquestes dades que aportava el Mariano aquest dematí, realment es calcula que un terç de la població de jugadors patològics són dones. Tradicionalment i arreu del món, en els països on està legalitzat el joc, majoritàriament doncs, són homes que presenten problemes de joc, comencen a jugar entre els 18-20 anys i habitualment les motivacions que els porten a jugar sempre són el desig de guanyar diners, o el repte, la competència, l'excitació que produeix el joc. I en el cas de les dones es produeix de forma més tardana, com molt bé deien, també aquí a la taula, i sempre més aviat per regular estats emocionals negatius, per fugir d'aquests sentiments doncs, de frustració, insatisfacció amb les seves vides, etc. Que això no vol dir que no presentin alts nivells d'impulsivitat, que també els presenten quan estudiem aspectes i trets de personalitat associats en aquestes persones, doncs observem que efectivament els nivells de cerca de sensacions d'impulsivitat són alts. Fins i tot hem detectat una cosa molt, molt interessant que ara volem explorar més, i és que hem analitzat la població d'aquests 3.000 casos, la població major de 65 anys. Llavors hem vist que en el cas dels homes, sembla que els problemes de regulació emocional i la inestabilitat emocional serien molt més importants, estaria més associat al desencadenament i manteniment d'una conducta addictiva de joc, i en el cas de les dones grans, en canvi, la impulsivitat continua sent molt alta, a diferència dels homes en aquesta edat. Per tant, això és un tema interessantíssim a continuar explorant. Però, vaja, és una evidència que les noies joves, doncs, potser per les màquines no se senten atretes, o pel joc en general, però en canvi, expertes en les noves tecnologies, doncs, el joc online pot ser una porta d'entrada diferent. Y adicionar redes sociales.
muy distintas. Muy interesante eso que comentas, de la similitud con el inicio en el consumo de alcohol en mujeres. Hay una equiparación entre, sobre todo, las mujeres o chicas más jóvenes, se está equiparando al hombre tanto en consumo de alcohol como en consumo de drogas. O sea, hoy en día es tan normal una mujer joven, hablo de gente joven, y en el juego evidentemente no es ninguna diferencia. Yo he hablado, hablas con chicas jóvenes y se vanaglorian de aguantar bien el consumo de alcohol, muy bien. Y se están inventando unos sistemas que algunos son hasta escandalosos. Lo del Tampax y el vaso de whisky es increíble. Doctora, ¿eso es verdad? Sí. Bueno, sí, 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 surtió del tema, pero... Es igual. No, a ver, es muy simple. No, no, a ver, que no es nada... No es, es algo que es evidentemente sí que es cierto, nosotros hemos visto ya casos, es introducir un Tampax en un vaso de whisky, introducirlo a través de vagina, porque la mucosa vaginal lleva el alcohol a sangre de manera mucho más rápida, tiene los efectos más rápidos, pero no tiene los efectos del enrojecimiento de los ojos, por lo cual los padres no ven los detalles. Evidentemente. Pero bueno, dejémoslo eso. Lo marcamos que nos da para otro estudio. Exactamente. Exactamente, es otro juego. Pero sí que es verdad que esta equiparación con los jóvenes se está produciendo en el juego online. La sensación o la necesidad de triunfar por parte de la mujer es exactamente igual que por parte del hombre. Del éxito económico, de no tener que depender de nadie, es igual. Y entonces se está utilizando el juego como una posibilidad de no depender de la otra persona. Jo crec que ha arribat el moment de la cloenda. Jo, quan estava aquí asseguda, escuchant, sentint el professor Cholit, i pensava en un proverbi holandès que dice, a mi me sirve mucho, es bueno, pues si no puedes evitar que haya viento, construye molinos. Igual esto nos da para otro trabajo, María Josep, tú que es tan proactiva y... Carme Rincón està aquí molt calladeta perquè ella és l'ànima d'aquest grup, la que tira de nosaltres, però hi ha molta feina per fer. És el que, una part que s'ha fet, però s'ha de continuar endavant i afortunadament tenim professionals que estan allí d'una manera molt important intentant millorar les coses. Consellera... Cloenda? No? Dos.